Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Manresa del mes de gener. Anem a començar amb el seguiment de l'ordre del dia. Avui al mig de la sessió hi haurà la presa de possessió, al mig, tan aviat com sigui possible, després dels donar comptes, hi haurà la presa de possessió del regidor de Democràcia Municipal. Per tant, alterarem una mica l'ordre del dia perquè pugui votar a tots els dictàmens que estan previstos ser debatuts avui en aquest ple i, per tant, ho farem després dels donar comptes i abans dels dictàmens. Senyor secretari, quan vulgui. Aprovació i escau de l'esborrany de l'acta número 13 que correspon a la sessió del ple del dia 22 de desembre de 2016. En principi no hi havia hagut cap observació i no es va dir el contrari, per tant donaríem, si no hi diuen el contrari, per aprovada l'acta del ple del 22 de desembre. Seguim. Qüestions de presidència, dona compte de resolució de l'alcalde número 2804 de 13 de desembre de 2016 sobre aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 22-2007. Com sol ser habitual, demanaríem al regidor d'Hisenda i Organització, senyor Sala, que expliqués aquest canvi de partida. Tan bon punt la logística permeti que pugui disposar del... Ara. Estava aixafat. Sí, senyor Sala. Moltes gràcies, senyor president. Bé, regidors i regidors, això és un canvi de partides que és la cua del 2016 i concretament hi ha 1.700,36 euros per una banda i 4.400 per una altra. Els 1.700,36 són per fer un reforç per una partida de lloguer i al mateix temps també per una partida que en concret amb joventut feia falta reforçar energia elèctrica i gas. I els 4.400 euros aquests van ser necessaris fer el canvi de partides dintre del mateix àmbit per la instal·lació del semàfor provisional de la pluja Guimarà-Sant Domènec per les festes de Nadal i Reis. Res més, moltes gràcies. Si no hi ha cap comentari més, doncs donaríem per fetes les explicacions del regidor senyor Josep Maria Sala i proseguiríem amb l'ordre del dia amb el punt 2.2. Senyor secretari. Dona compte de la resolució del regidor delegat de Recursos Humans i Transparència número 2.796 de 19 de desembre de 2016 sobre contratació del règim laboral temporal per obra o servei determinat per màxima urgència a dues persones com a tècniques de grau mitjà educadores socials per realitzar tasques al casal de Nadal als centres oberts. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 2.893 de 22 de desembre de 2016 per a la qual es declara emergent la contractació dels treballs d'enderroc de dos edificis situats al número 4 i número 2 de la baixada dels drets de Manresa. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 15 de 5 de gener de 2017 per la qual es declara emergent la contractació dels treballs d'apuntalament de l'immoble del carrer Sobre Roca número 27 de Manresa. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 203 de 17 de gener de 2017 per la qual es declara emergent la contractació dels treballs d'enderroc de l'edifici a plaça Sant Ignasi número 19 de Manresa. Dona compte de l'informe trimestral de tesoreria 12 de gener de 2017 sobre la llei 15 2010 de 5 de juliol per la qual s'estableixen mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials quart trimestre de 2016. En principi, les explicacions que es van demanar ahir, fora de les estrictament relacionades amb el canvi de partides, ja s'han donat i donaríem per, si no diuen el contrari, per aclarits els dubtes que hi poguessin haver-hi en els donar comptes i entraríem doncs al propi ordre del dia del ple amb els diferents dictàmens abans d'aquesta presa de possessió. Senyor secretari. Presa de possessió, senyor José Antonio Sierra Grande, com a regidor de l'Ajuntament de Manresa, que pertany a la llista electoral de Democràcia Municipal. Molt bé, doncs la fórmula de jurament o prometent-se que esculli, jo li dic el text que correspon i vostè ha de respondre el que consideri més oportú. Senyor José Antonio Sierra Grande, si voleu atendre la trucada, jo m'espero,
No ho dic perquè és un moment important pel regidor i sap greu que tinguem interferències. Sí? Senyor José Antonio Sierra Grande, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Manresa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo, per imperatiu legal. Molt bé, moltes gràcies. Hauria d'apropar-se fins aquí, que li faríem entrega de la insígnia i la medalla que l'acredita com a regidor. Donem la benvinguda al nou regidor de Democràcia Municipal, en qualitat de regidor, la nostra més sincera benvinguda, desitjar-li molt d'encert, molta sort, i estem convençuts del seu compromís en pro de la ciutat, i l'única cosa que no els estranyi que quan li dongui la paraula, ja convenientment pactat amb ell, li direm pel seu nom Ton Sierra. Per tant, ho dic perquè no doni lloc a cap altra especulació. Ton Sierra. Per tant, senyor Ton Sierra té la paraula per poder dirigir-se al ple en aquesta primera intervenció després de prendre possessió del càrrec. Endavant. Senyor president, regidors, regidors, ciutadans i ciutadanes presents al ple. Vull en primer lloc agrair la bona feina feta pel meu antecessor, en Didac Escolà, i el seu exemple d'honestedat, capacitat i competència. Li desitjo tota la sort del món en la seva nova etapa. També vull agrair als integrants del Cercle Podem Manresa Inicial la capacitat de treball i la il·lusió que van fer possible la candidatura a Democràcia Municipal. Varen crear del no res una esperança certa pels vulnerables i els minoritzats, amb la força de l'entusiasme i lluny de l'estratègia política puntual. Agraeixo també la bona acollida dispensada que és regidor per part de tot el consistori i vull manifestar la meva total disposició per treballar en la tasca de millorar dia a dia la nostra ciutat i la vida dels nostres conciutadanes i conciutadans, fent una oposició raonada i constructiva però ferma alhora. Gràcies de nou a tots i a totes. Bona nit. Molt bé, moltes gràcies. Anem a seguir amb l'ordre del dia amb els dictàmens, en els quals ja no només podrà votar, sinó intervenir en tots els punts que ho consideri oportú. Per tant, senyor secretari, 4-1-1. Abans s'ha de fer la proposició en compareixença. Gràcies. 6-1. Proposició municipal de la CUP per exigir el final de les altes mèdiques injustificades i reivindicar el dret de les persones amb malaltia amb dignitat. Donaríem la paraula a la senyora Marta Serrés Bernis, que en representació de l'Associació Cultural Batzac té avui la compareixença en aquesta proposició presentada per la CUP, la proposició 6-1, referent a exigir el final de les altes mèdiques injustificades i per reivindicar el dret de les persones amb malaltia amb dignitat. Endavant. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies a tots els regidors i regidores, especialment al grup de la CUP, per haver-nos facilitat que avui siguem aquí per presentar aquesta moció que parteix de la plataforma d'afectades per l'ICAM, l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques. Com bé sabeu, l'ICAM és un espai que depèn és un organisme que depèn del Departament de Salut, de la Conselleria de Salut de la Generalitat de Catalunya, i per tant el més lògic seria que fóssim al Parlament i no fóssim en un ajuntament. I us preguntareu què fem nosaltres aquí. Bé, d'entrada, som aquí per una senzilla raó, perquè els ajuntaments sou el primer espai que tenim les ciutadanes per apropar-nos a la
passa, què no passa. Per apropar-nos a les institucions i per tant us necessitem i molt, moltíssim. Nosaltres creiem que la política forta, la política potent és la que feu vosaltres, perquè sempre tenim un peu al carrer, cosa que us obliga sovint a anar amb uns ritmes trepidants i a més atendre moltes necessitats quotidianes. Per tant, el nostre agraïment que els municipis tinguin voluntat d'emmullar-se i de fer d'altaveu de plataformes ciutadanes que no tenim més camí per arribar més amunt que vosaltres. Dit això, intentaré fer una defensa de la moció des d'una perspectiva absolutament objectiva. No busco el debat absurd, per altra banda, perquè ens hi podríem passar la vida, és un tema molt llarg i molt complicat. La moció té uns punts molt concrets, per tant, jo intentaré fer una exposició objectiva perquè tothom pugui d'alguna manera entendre el per què hem arribat aquí i perquè no ens generi massa debat i sigui àgil. L'ICAM, actualment es diu SGAM, Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques, està en procés de canvi. Encara surt el nom d'ICAM en alguns llocs, però ja surt SGAM en altres. Jo em referiré com ICAM per un tema àgil i perquè és el primer nom que tots reconeixem. Fins al dia d'avui, i aquesta seria la primera dada objectiva, el conveni de col·laboració entre l'ICAM i l'INSS, l'Institut Nacional de la Seguretat Social, és un conveni que es dona fet, on no hi ha debat de les forces polítiques que ens representen, es fa amb un cert secretisme i de cop apareix penjat en una web. Nosaltres pensem que aquest conveni s'hauria de fer d'una manera oberta, d'una manera plural, on totes les forces polítiques de l'arc parlamentari intervinguessin i poguessin dir la seva. Seria més que important perquè és allà on tenim la nostra representació real, els nostres càrrecs electes. Segona dada objectiva. Nosaltres som a la porta de l'EPICAM gairebé cada dia, les màximes hores possibles. D'això us en podrà donar fe la senyora Neus Rams, actual subdirectora d'aquest organisme. Som a la porta de l'ICAM per dues coses. D'una banda, per informar la gent que entra dels seus drets i de com estan avui en dia les possibilitats de demanar doncs, que t'atenguin d'una determinada manera, i d'altra banda, també per donar suport i per fer de vegades una expressió molt anglesa però que és molt descriptiva, per fer d'esparring de les persones que surten d'aquesta institució, d'aquest organisme. No us podeu imaginar com arriba a sortir la gent d'aquest espai. Gent plorant, gent al límit, gent destrossada, gent abocada a la indigència perquè no poden seguir treballant perquè estan absolutament destrossats físicament o psíquicament. Les malalties mentals també tenen un pes molt fort dintre de la gent que estan patint aquests problemes amb aquest organisme i que es troben de cop al canto d'un precipici. Nosaltres som allà, els hi fem una tasca de suport, els hi fem tasca d'acompanyament, els informem, els acollim i busquem les maneres de solucionar les coses que no hagin anat prou a l'hora. Per tant, entenem que ha de ser una desallada per veure-ho, però sí que sabem de bona mà, perquè som allà cada dia, que és imprescindible que l'ICAM en el nou conveni que està a punt de dur-se a terme o d'elaborar-se, hi hagi un aspecte on es parli d'un codi ètic, d'un tracte cap a les persones, amb una consideració i amb uns mínims. Nosaltres com a malaltes no només rebem la gent i som fora esperant-los, també coneixem l'ICAM des de dins, i a dins de l'ICAM el tracte és molt hostil. Entres i passes per un control de metalls, has de deixar la seva bossa amb un escàner, sembla més que entris a una comissaria de policia que no pas que entris en un centre mèdic, no? D'altra banda, no et deixen entrar acompanyat, has d'anar a la visita amb el metge que t'ha d'avaluar el que tu aportes, has d'entrar sol, no pots anar acompanyat, estàs malalt, és una mica estrany, no te la puguis anar acompanyat. I hi ha la cosa més definitiva i que ens sembla com molt, molt, molt desagradable, per no dir il·legal, és que hi ha càmeres de videovigilància. Això és molt intimidador. Aleshores, tota aquesta hostilitat pensem que s'hauria de depurar i pensem que s'hauria d'elaborar un codi de bona praxi on intervinguessin per elaborar aquest codi doncs diferents agents. Evidentment, per elaborar el que seria el codi de com s'ha d'avaluar ho haurien de fer només científics, òbviament, però la bona praxi sí que hi podrien participar psicòlegs, col·lectius de malaltes, gent de diferents fronts per poder que un, quan arribi en aquest espai, es trobi, si més no, normal o còmode, no incòmode, si més no.
quarta de l'objectiva, les malaltes que ens adrecem a l'ICAM aportem informes de la sanitat pública, perquè són els que ens demanen. I aportem informes de la sanitat pública, no l'informe del MAP, del metge d'atenció primària, sinó normalment, com que a l'ICAM hi anem malalts de llarga durada, malalties greus o malalties cròniques, aportem una gamma de productes increïbles, és a dir, una gamma d'informes mèdics increïbles. Aquesta quantitat d'informes mèdics són de col·legiats de la sanitat pública, especialistes en matèria d'hospitals de rellevància, com podrien ser Vall d'Hebron, Clínic, Trueta, etc, etc, etc. Arribem allà amb tota aquesta carpeta plena d'informes i en el ICAM ens diuen que, molt bé, d'acord, però ja et vaig a fer-te una prova complementària per veure si tot això és veritat. D'entrada, nosaltres pensem que la Conselleria de Salut no pot permetre que un organisme que depèn d'ell estigui porfiant a tot el col·lectiu mèdic o gran part del col·lectiu mèdic. Això d'entrada no s'aguanta per enlloc. Per altra banda, a moltes de les malaltes que ens adrecem allà, ja siguin malalties mentals o malalties de síndromes de sensibilitat central, que englobaria la fibromialgia, fatiga crònica, sensibilitat química múltiple, electroipersensibilitat, malalties de difícil diagnòstic, ens envien a fer unes proves complementàries per valorar si realment estem malaltes. Aquestes proves ens les fan en centres de medicina privada, gran incongruència, ens exigeixen informes mèdics de la pública, però per corroborar si aquests metges ho han fet bé, anem a la privada. I per què anem a la privada? Segons la Neus Rams, anem a la privada per no saturar les llistes d'espera, que estan molt, molt, molt plenes. Analitzant aquest punt, diríem, o si estan plenes les llistes d'espera, per què els diners que estan emprant per pagar la privada no els emprem per injectar-los a la pública? Dos, com és que hi ha tanta pressa per fiscalitzar els malalts i també tenim recursos, però en canvi quan un està en llista d'espera per una ovària esterectomia d'uns fibromes o per un problema d'unes cataractes pot esperar un any i aquí no hi ha cap pressa. O sigui, el malalt s'ha d'esperar, però el malalt que s'ha d'operar s'ha d'esperar, però en canvi el que està demanant que li revisin un tema d'una incapacitat, hi ha pressa i hi ha diners. Per tant, entenem que aquestes derivacions no són ni lògiques ni justes. Per altra banda, els nostres metges, els de la sanitat pública, ens diuen que aquestes proves complementàries són unes proves que des del punt de vista científic no tenen cap vàlua. Dades objectives, com us estava dient. Quarta de l'objectiva, i aquesta és molt important, penso que és una mica el pal de paller de tot el que està passant a l'ICAM. A l'ICAM nosaltres considerem que hi ha es fan les avaluacions amb criteris economicistes en detriment dels criteris sanitaris. I aquest punt és un punt que a molta gent li fa molta por, que molta gent diu, home, què m'estàs dient? Doncs mireu, portem un any dient-ho, i això es diu BOE 2013-8910. En aquest BOE surt negre sobre blanc com està condicionat els diners que rep l'ICAM de l'INSS, i explica molt didàcticament, ho pot comprendre qualsevol persona, com estan lligats una part de la partida pressupostària, el 40% de la partida pressupostària, que són 24 milions d'euros, com van condicionats. I van condicionats a quants menys baixes i quantes menys incapacitats atorguis, més garantits tens els 24 milions. Recentment ha sortit a VilaWeb, a La Vanguardia i a d'altres mitjans que se n'han fet ressò, que el conseller Comín ho ha reconegut públicament, després d'un any de dir nosaltres i negant-ho en molts llocs, ens ho negaven justament a l'ICAM, el senyor Comín ho ha reconegut, ho podreu consultar als mitjans, i concretament ha dit que contravenen les funcions assistencials amb criteris economicistes. Això ho diu el senyor Comín, no ho dic jo. I el del BOE no ho dic jo, ho diu el BOE. Per tant, són dades absolutament objectives. El senyor Comín ha reconegut que s'ha de fer alguna cosa i que en aquest proper conveni faran el possible perquè aquestes coses no passin. Sisena de l'objectiva, i amb això acabo. Tenim una quantitat de casos recollits importantíssims de gent que, com que ha tingut recursos i ha sabut com fer-ho, quan l'ICAM li ha denegat la seva petició, ha anat per la via judicial i els judicis s'han guanyat. Per tant, en aquest cas també s'ha evidenciat que l'ICAM no ha fet bé la seva feina. Deixem-ho aquí. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Qualsevol cosa que necessiteu, a la vostra disposició.
Moltes gràcies. Per defensar la proposició té la paraula en primer lloc la Gemma Tomàs del grup municipal de la CUP. Bon vespre a totes. En primer lloc agrair a la Marta Serrés que hagi vingut i l'explicació que ens ha fet, que crec que ha sigut molt extensiva i que ha sigut molt necessària per reconèixer com és aquesta administració. I bé, com a CUP ja poc més ens queda per aportar, no? Ho ha explicat d'una manera molt didàctica i molt fàcil, per tant, gaire més per defensar la moció no ens queda per dir. Sí que volem fer un incís, però, sobretot en el fet de que moltes vegades ha sortit en aquest ple que a vegades portem mocions o certes temàtiques que semblen que no reflecteixen en Manresa, no? O que sembla que no siguin de ciutat. Llavors, entenem que aquesta moció sí que afecta a les manresanes en tant que també són malaltes. Per exemple, podem trobar a la ciutat una sèrie d'entitats o d'associacions de malaltes que estan afectades per l'ICAM. Tenim a la ciutat dues associacions de fatiga crònica, una de fibromialgia, una del càncer de mama, i podria continuar, per tant, i aquestes persones són afectades per l'ICAM, i si no, també els hi podem consultar, però segur que ens diran que sí, no? Vull dir, a mi m'ho han confirmat, per tant, els hi podríem consultar. Per altra banda, ja no és més que estiguin afectades per l'ICAM, que també, i tornant a la temàtica de què sembla que aquesta moció no afecta les manresanes, afecta a més per un altre motiu, sinó que, és a dir, que aquesta administració està a Barcelona, per tant, en tant que estan afectades per aquesta administració, que també estan afectades perquè també han d'anar en aquest, s'han de desplaçar cap a Barcelona per poder tenir aquesta visita, que després surten d'ella, com explicava la Marta, quasi amb depressió, no? I per tant, quasi o no tant quasi. Per tant, sí que volíem fer èmfasi en aquest sentit, no? En que és una moció que estrictament sí que influencia o que sí que afecta a les manresanes, i per tant, no m'allargué més bé més, volíem posar-hi aquest punt. Demanaríem el seu vot favorable i moltes gràcies. Gràcies. A continuació té la paraula el president i portaveu del grup de Ciutadans, senyor Andrés Rojo. Té la paraula el senyor Andrés Rojo. Senyor president, regidors, regidores, públic assistent, bona nit a tothom. Primero, dar las gracias a Marta por haber venido hasta aquí y explicarnos la situación. Y como no puede ser de otra forma, nuestro grupo votará favorablemente a esta proposición. Y aunque es verdad, como ella ha explicado, de que es un tema que quizás se tendría que estar debatiendo en el Parlamento, aquí se está hablando de salud y se está hablando de dignidad, se está hablando de las personas. Creemos que desde este ayuntamiento sí que deberíamos meter presión en este sentido para que se analice, se tenga en cuenta como ponía en el punto, se pueda debatir con total transparencia en el próximo convenio. Simplemente que gracias por venir aquí, agradecer el trabajo que estáis haciendo y nuestro voto favorable. A continuación, tengo la palabra al presidente y portaveu del grupo municipal del PSC, señor Felip González. Demano disculpes per l'equivocació. La veritat és que no entenia per què se suprimia el punt 3 d'aquesta moció, perquè, clar, no coincidia amb res massa lògic. Començo responent a l'al·lusió, perquè crec que ha sigut una al·lusió directa dels nostres companys de la CUP, sobre el tema de si els temes són que afecten a nivell local o no afecten a nivell local. Bé, l'al·lusió us l'ha contestat a la mateixa intervinent, a la qual saludo cordialment. És veritat, hi ha afectades, és veritat, no tenim competències. Nosaltres, com a institució, no tenim competències. Malgrat tot, el nostre vot serà favorable a la proposició.
fet, la plataforma, en l'any que porta treballant, ja ha aconseguit que nombrosos ajuntaments hagin aprovat una proposició, suposo que similar. Ells mateixos a la seva web tenen aquí un quadre que assumeix totes les opcions, tots els partits hem votat que sí o que no, abstenció, depèn de cada cas, cada casuística local, etc. Suposo que en part també perquè la competència municipal en aquest tema doncs fa possible doncs, que els partits, els municipis puguem tenir una opinió més lliure al respecte del tema, d'aquest tema. Perquè en el fons, senyora Serrés, jo crec que cal dir-li el que aprovem avui té el valor que tindrà, que és que tindrà vostè el suport dels regidors i regidores d'aquest Ajuntament, com ja ha obtingut el d'altres municipis, d'altres ajuntaments. Insisteixo, el que realment importa és que el tema arribi on ha d'arribar, és a dir, al Parlament de Catalunya, que allà es debati, que el Departament de Salut, ja he vist que el conseller Comín, excompany del PSC, comença a tenir una opinió diferent a la que s'havia manifestat fins ara, i que parlaments i governs doncs, posin solució a un problema com el que s'ha manifestat. No conec ningú que hagi hagut d'anar a parar a l'ICAM i que n'hagi sortit satisfet. Sempre, no sé si traumatitzat, com ha dit la Gemma, però com a mínim satisfet no. Bé, sí, algú surt content, que és aquell el que se li reconeix la baixa per malaltia, però no acostumen a ser la majoria de casos. I és cert, com ha dit vostè, crec que estic d'acord o estem d'acord amb vostè, és molt cert que no és el mateix tracte al pacient el que es rep al Vall d'Hebron, al Clínic o fins i tot a qualsevol altre hospital que el que es dona a l'ICAM. No és de rebut que no hi pugui haver un acompanyant a la revisió, perquè no tothom té la cultura o la capacitat de defensar la seva posició, i tampoc és de rebut, com he llegit en alguns llocs, documentant-me per aquesta proposta, que no es paguin els desplaçaments si són imprescindibles per a la tipologia de la malaltia. No és de rebut tot això, però també crec que vostè també estarà d'acord amb això que li vaig a dir, perquè no posar cap però a aquesta proposta tampoc crec que seria honest per part nostra. Pensem sincerament que són igual de professionals els metges i metgesses de Vall d'Hebron que els de l'ICAM, són igual de treballadors públics. Altra cosa és la directriu política, que sigui economicista, que estigui mancada d'un codi ètic o d'una bona praxis concretat a aquest cas. Estic segur que, com ha dit vostè, el conseller Comín, serà receptiu i amb el suport de tots aquests ajuntaments encara més, perquè hem de reconèixer que de la mateixa manera que hi ha d'haver jutges i que no deixem els contenciosos en mans dels advocats de les parts en un judici, en el cas de malalties i baixes laborals també és lògic i necessari que algú discerneixi entre el cas que és just i el cas que podria ser un frau, perquè un frau en el fons també el pagaríem tots nosaltres, vostès i tots plegats, amb els nostres impostos. Jo sé que vostès no neguen aquesta necessitat, que estan totalment d'acord, de la mateixa manera que nosaltres estem d'acord amb les seves peticions. Moltes gràcies. A continuació té la paraula, en nom de l'equip de govern, la regidora delegada de Salut, Mercè Rosic. President, regidores, regidors. Bé, en primer lloc, Marta, molt agraïts pel teu testimoni i per la teva aportació en aquest fet que, com ja s'ha dit, evidentment les persones que són de Manresa són persones en les quals nosaltres hem de vetllar i, per tant, els problemes que pateixen les persones són problemes que s'han de debatre en un espai com aquest i, per tant, és important doncs, avui el teu testimoni aquí. Per tant, jo penso que sí que és un tema que ens toca molt directament a que puguem parlar, encara que, com s'ha dit, i és cert, la nostra competència en aquest sentit està limitada a simplement això, a fer ressò i a portar doncs, a les decisions que aquí prenguem al lloc corresponent.
Bé, en aquest sentit, doncs, ja s'ha dit també que el Departament de Salut ha fet una reestructuració interna, de manera que la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques, l'ICAM, ara en aquests moments depèn de la Direcció General d'Ordenació Professional i Regulació Sanitària, que en aquest cas és un àmbit que no és de la salut pública. També sabem que les persones que ja estan al davant d'aquesta subdirecció també han canviat. Amb aquests canvis entenem, sabem, valorem i desitgem, i pensem que així serà, que aquests canvis proporcionaran una nova etapa dins la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques i que, per tant, doncs això també afavorirà la millora del que aquí estàvem intentant reclamar. D'altra banda, també és veritat i també ja s'ha dit, que el conseller Comín sí que s'ha reunit o està en contacte directe amb la plataforma d'afectats per conèixer quines són les demandes, les reclamacions i de primera mà saber doncs, quins aspectes doncs, preocupen més totes aquestes coses que ja la senyora Sarrés ens ha manifestat. I que també sabem que el contacte amb la plataforma hi és i que també el Parlament també ha mantingut l'acord de poder fer aquestes reunions periòdiques escoltant les demandes. Per tant, pensem en aquest sentit, per això que la moció no entra en contradicció del que ja està fent des del Departament. I per això he de dir aquí que el nostre vot també serà favorable a que es pugui tirar endavant. Amb tot, també sí que, si em permeteu com a grup, crec que hem de tenir en compte que tota millora en un àmbit de salut i quan parlem de llistes d'espera, quan parlem de millores sanitàries, quan parlem doncs, de portar un control més bo, els pressupostos han d'estar una mica més actius i en una situació més favorable. Una pròrroga pressupostària no ajuda moltes vegades a que temes que se'ns encallen puguin estar desencallats. En aquest sentit, pensem també que és molt important que aquesta aprovació de pressupostos sigui el més ràpida possible per poder ja tirar més endavant projectes que en aquests moments poden estar, com deia, una miqueta encallats. Però amb tot el nostre vot, com hem dit, i en menor i en defensa de les persones afectades, serà favorable. Gràcies. Bé, gràcies. Tindria oportunitat la Marta, si ho considera, de fer una segona intervenció. Com vulguis. Gràcies a totes. Gràcies a totes, malgrat algunes coses que potser no compartim, però ja seria un aspecte molt més de múscul polític i jo vinc com a representant de la PAICAM, que és una plataforma de malalta transversal, per tant em posiciono en aquest aspecte. Només volia dir dues coses importants, perquè de vegades les coses s'expliquen una mica transversalment, una mica esbiaixades i no acaben de quedar prou clares. El senyor Comín no ha tingut contacte amb la plataforma d'afectades de l'ICAM, no ha tingut. La plataforma d'afectades de l'ICAM hem intentat tenir contacte amb ell, però no ha estat possible. Estem esperant que contacti amb nosaltres. No dubtem que és la seva voluntat i així esperem que en breus contacti amb nosaltres. Ho estem esperant amb candeletes, de fet, ja fa temps. Per altra banda, volia comentar-li al regidor del Partit Socialista, que en moltes coses estic molt d'acord amb el que ha comentat, però també volia dir-li que si estem anant pels ajuntaments, ens ha servit perquè la Generalitat hagin disparat una alarma. I això ho hem notat perquè ens han anat trucant diferents grups polítics de l'arc parlamentari del Parlament de Catalunya. I una de les persones que ens va voler conèixer, de les primeres, amb molt d'interès, va ser la senyora Assumpta Escarp. I va ser la que ens va recomanar que anéssim als ajuntaments. Per tant, pensi que és una de les seves companyes, justament la que té les competències en sanitat dins del seu col·lectiu, és la que ens va recomanar que ens moguéssim pels consistoris. I així ho estem fent. De 30 consistoris, avui serem 31, però encara parlem de 30, 28 mocions aprovades i amb vots favorables de tots els colors polítics. Gràcies. Tres més. Bé, doncs, si no hi ha cap altra intervenció, que sembla que seria així, passaríem a la votació d'aquest dictamen, aquesta proposició, 6.1, per exigir el final de les altes mèdiques injustificades i per reivindicar el dret de les persones amb malaltia, amb dignitat, presentat pel grup municipal de la CUP. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels 25 membres del consistori. Reprenem l'ordre del dia amb els dictàmens. Entraríem al 4.1.1.
dictamen sobre aprovació, si escau, de l'acceptació de la renúncia formulada per la Fundació Sociosanitària de Manresa al dret real de superfície sobre la finca de titularitat municipal ubicada al sector de la parada de Manresa. Té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Joan Maria Sala. Moltes gràcies, senyor president, regidors, regidors. Bé, l'any 2011, concretament el dia 8 d'abril, es va constituir mitjançant escriptura la cessió gratuïta d'un dret real de superfície a favor de la Fundació Sociosanitària de Manresa, amb un compromís que és que en un període determinat tenia que haver iniciat un procés d'obres. Si transcorregut aquest temps no es havia iniciat, doncs perdien aquest dret de superfície. Havent passat més de 5 anys, el propi patronat de la Fundació ha presentat una renúncia en aquest dret de superfície, renúncia que, per altra banda, doncs plantegem la seva acceptació i tornar a disposar d'aquest solar, en aquest cas, per a l'Ajuntament. Moltes gràcies. Gràcies al senyor Ton Sierra, del grup municipal, Democràcia Municipal, té la paraula. Senyor president, regidores, regidors, el meu grup considera d'interès conèixer els motius pels quals no s'ha dut a terme la construcció d'aquests equipaments en 5 anys. Potser manca d'interès de la Fundació Sociosanitària, potser manca d'empenta per part de l'equip de govern, demano. Hi ha alguna previsió de construir aquests necessaris equipaments en un futur? Bona nit. Ara, quan acabi la ronda, li contestarà el regidor Sala. En nom del grup municipal del PSC, té la paraula el seu president i portaveu, el senyor Felip González. No és amb cap voluntat d'assumir el paper que no em toca, però em sembla que li podré contestar jo a l'amic Ton. Estem davant d'un tràmit necessari, un cop la FUSAM ha descartat la inversió que tenia prevista per aquell solar, que li va ser cedit el 2011. Les raons del descarti estan explicades en el certificat que s'acompanya a la petició de renúncia. D'una reunió presidida per l'alcalde, amb la presència de la regidora Rosic i de la regidora Santolària, el 7 de desembre passat a la FUSAM. La raó, cito textualment, a conseqüència de la contracció de la despesa pública que ha comportat la disminució d'ingressos des de l'administració retribuint els serveis prestats i resultant més econòmica i funcionalment més rendible la construcció d'un edifici assistencial al carrer del Remei de Manresa, edifici que en adquisició de les finques preexistents va ser una magnífica oportunitat, igualment tant des de la vessant funcional com des de la vessant financera per als interessos de la Fundació que queden ben preservats. Per tant, la FUSAM descarta una inversió però la canvia per una altra. Això és bona notícia perquè també és una inversió amb una potent rendibilitat social. Però no volem deixar de posar en evidència que sí que hi ha una diferència entre la inversió que es preveia a la parada i la inversió que finalment es podrà fer com a conseqüència del que manifesta la pròpia FUSAM en la seva petició. La contracció de la despesa pública i la disminució d'ingressos des de l'administració retribuint els serveis prestats. És a dir, dit i fet, perquè s'entengui, per culpa de les retallades socials que hem patit com a conseqüència dels efectes de la crisi econòmica a totes les administracions. Perquè la FUSAM volia construir a la parada una residència de 120 places, si no estem errats, i un centre de dia per a unes 30 persones. I el que fem al carrer Remei de Dalt és una ampliació, insisteixo si no estem mal fixats, de 37 places de residència i una trentena de centre de dia. Per tant, home, una mica sí que perdem pel camí, de 120 passem a 37, 83 de diferència en places de residència i en guanyem només 10 de centre de dia. Sovint debatem sobre si hi ha retallades o no hi ha retallades, sobre si aquestes estan on han d'estar, si han de ser en l'àmbit social o no. Bé, aquesta és una conseqüència que va directament a un sector social, que és el de la gent gran, que allà on teníem pensat que la ciutat podria adquirir 120 places de residència, ara només en tindrà 37. Com a part positiva de tot plegat, l'anunci fet públic per Empans, del que no ha parlat el regidor perquè potser encara no està gestionat, l'anunci fet per Empans que es farà càrrec d'aquest terreny, que també tenim previst cedir-li, això ha sortit als mitjans de comunicació, senyor Sala,
per aglutinar en aquest espai els seus serveis. És que vist que feia que no, jo no li veig la cara, només li veig la... Ah, no, vale, perfecte. Per aglutinar amb PANS els seus serveis de formació, inclòs una part de l'Escola d'Educació Especial Jeroni de Moragas, actualment a Santa Maria de Comabella. Moltes gràcies. Gràcies. Si ho tinc ben entès, no hi hauria cap altra intervenció, senyor Ton. L'únic que em demanen és que quan intervingui s'apropi més al micro per l'acte, eh? M'ho ha dit el secretari i jo no l'he volgut interrompre perquè la primera intervenció sempre fa respecte i ara ja quan li agafi el joc llavors ja segurament li haurem de dir que no cal que s'apropi tant. Ens passa a tots. Passaríem a la votació d'aquest dictamen sobre l'acceptació de la renúncia formulada per la Fundació Sociosanitària de Manresa al dret real de superfície sobre una finca de titularitat municipal ubicada al sector de la parada de Manresa, dictamen 4-1-1. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels regidors que componen el ple de l'Ajuntament de Manresa. Passaríem al dictamen 4-1-2, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació si escau de les modificacions al text de l'organigrama funcional aprovat per l'acord del ple del dia 21/7/2016 i aprovació d'un nou text de l'organigrama municipal de l'Ajuntament de Manresa. Té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Josep Maria Sala. Moltes gràcies, senyor president. Bé, aquí es tracta bàsicament de dues modificacions, una que és una incorporació d'un canvi i l'altra que és la correcció d'un error per manca de contingut en el moment que es va aprovar doncs, l'organigrama. El primer faria referència a la unitat de barris i acció comunitària, que actualment està depenent de la secció de participació i acció ciutadana del Servei de Promoció de la Ciutat i que es passaria dependre de la secció de promoció i cohesió social del Servei d'Acció i Cohesió Social. Així s'interpreten doncs, el regidor de barris i acció comunitària, que des d'allà li serà molt més profitosa, vull dir, l'organització a l'hora de donar el servei. I la segona és de que quan es va fer doncs, aquest organigrama, la unitat de recaptació executiva no es va ubicar en cap lloc de l'organigrama i s'hauria d'haver penjat, perquè aquesta és la paraula, o depenent, s'hauria de posar depenent directament de la secció de recaptació. I aquestes són les dues modificacions que es plantegen. Moltes gràcies. En principi no tinc cap sol·licitud d'intervenció, per tant passaríem a la votació d'aquest dictamen sobre les modificacions al text de l'organigrama funcional aprovat en el cor de ple del 21 de juliol de 2016 i aprovació d'un nou text d'aquest organigrama municipal de l'Ajuntament de Manresa. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 15 vots a favor i 10 abstencions. Passaríem al darrer dictamen de la regidoria d'Hisenda i Organització, el 4-3, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació fiscal de la modificació parcial del conveni de col·laboració subscrit el 19/3/2002 a les entitats Bàsquet Manresa, Societat Anònima Deportiva i Foment del Bàsquet Fundació Privada. Agraïm l'absència del president del bàsquet a l'hora regidor i per tant la votació en aquest cas serà a 24 quan s'hagi fet l'explicació corresponent d'aquest dictamen que inicialment en nom de l'equip de govern té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Sala. Moltes gràcies, senyor president, regidor, regidors. Bé, aquí, tal com explica el propi dictamen i en concret l'acord primer que fa referència al nou redactat de la clàusula quarta d'obligacions de foment del bàsquet i fundació privada, en el seu punt primer, i ho llegiré perquè no hi hagués cap mena d'error a l'hora de fer l'explicació, està molt ben explicat, que és les aportacions que fa l'Ajuntament en el bàsquet, diu, aplicar íntegrament les aportacions de l'Ajuntament de Manresa que s'especifiquen en la clàusula sisena, que fa referència a un conveni concret, corresponents als exercicis del 2015 i del 2016, al pagament de les obligacions de tot tipus, amortització de principal, interessos i altres despeses, derivades del contracte de préstec número X, subscrit amb Catalunya Banc, actualment Banc de Bilbao,
Biscaya i Argentària, d'import de 320.000 euros, que s'adjunta i que queda incorporat com a document annex en el conveni. Tanmateix, i aquesta és una part important, tanmateix s'autoritza la lliure disposició per part de Foment del Bàsquet Fundació Privada de les aportacions municipals dels exercicis 2015 i 2016, sempre i quan l'operació de préstec esmentada es trobi al corrent de pagament i amb la prèvia conformitat de l'entitat bancària. I en el punt tercer d'aquests acords diu declarar que amb els pagaments de les subvencions dels exercicis 2015 i 2016 l'Ajuntament de Manresa dona per complertes les obligacions econòmiques establertes en el conveni del 19 de maig del 2002 i en conseqüència queda alliberat de qualsevol obligació futura derivada d'operacions de préstec esmentada. I això és el que venia a plantejar, aquesta modificació en aquest conveni que es va fer en el seu moment, en tant en quant les aportacions que es feien i que eren amortització directa de principal, amb una renovació que la Fundació del Bàsquet, Fundació Privada, va fer d'un deute que hi havia de 320.000 euros, va fer un nou préstec per aquest import cancel·lant l'antic, però assumint les responsabilitats del préstec anterior, i sobre aquest préstec la Caixa de Catalunya, actualment BBVA, va donar una carència de 2 anys, que eren els anys 2015 i 2016. Tot i així, l'Ajuntament de Manresa, tant el 2015 com el 2016, el 2015 ja té liquidada l'aportació de 120.000 i escaig euros, i el 2016 està per liquidar-se entre els mesos de gener, febrer i març, però amb la liquidació d'aquests 120 i 120 queda finiquitades les aportacions que l'Ajuntament tenia que fer a compte d'aquest préstec, perquè la resta era amb compensacions de publicitat que la pròpia entitat financera feia amb el Bàsquet Manresa. I aquesta és l'explicació, bueno, que en principi és el plantejament que es fa del perquè d'aquesta modificació. Moltes gràcies. Gràcies. En primer lloc té la paraula el senyor Ton Sierra del grup municipal de Democràcia Municipal. Senyor president, regidores i regidors, el meu grup no comparteix amb l'equip de govern ni la principal ni les derivades. Els diners públics ni ara, en la situació que vivim, ni mai haurien de servir per mantenir un equip professional a la divisió d'honor. El benefici per a la ciutat és més que qüestionable. Tot i això, tenint en compte l'alliberament econòmic final, ens abstindrem. A continuació, té la paraula el president i portaveu del grup del PSC, senyor Felip González. Senyor alcalde, no havia demanat la paraula per aquest dictamen, llevat del que la intervenció dels altres grups. Llavors li demanaria participar en el segon torn. Només volia escoltar primer la intervenció dels altres grups. Val, perdó, té la paraula doncs el senyor Masdeu, president, portaveu del grup municipal de la CUP. Jo també m'esperaré al... No, és mentida. Nosaltres ja vam explicar el ple anterior de pressupostos que estem en contra de que l'Ajuntament subvencioni el bàsquet professional. Ja ho hem explicat els motius altres vegades. I nosaltres entenem que precisament per això votarem a favor d'aquest dictamen, perquè entenem, si no ho entenem així ens agradaria que algú ens ho fes veure, però del que diu el dictamen i del que ens ha explicat més d'una vegada el senyor Sala, entenem que aquí el que es fa és deixar de pagar precisament o donar per liquidat ja aquest préstec. Per tant, nosaltres votem a favor perquè entenem que això farà que no hi haguem de dedicar més diners. En tot cas, esperem que d'ara endavant, aquest segur que no, però no es torni, el consistori no es torni a involucrar en cap operació financera relacionada amb l'esport professional i en aquest cas en el bàsquet. Gràcies. D'acord, doncs ara, senyor González, no hi ha més intervencions previstes. El govern ha fet l'exposició i ha considerat que era prou explícit. De tota manera, si vol algun canvi organitzatiu, estem oberts a les seves suggerències que sempre ajuden a millorar el ple. Endavant. No és necessari, no fos que vegi esmenes o no han de ser-hi. Només aclarir-vos que no és ben bé això, malgrat... Ja ho faig jo.
A veure, deixem de pagar perquè s'ha acabat el conveni. Perquè s'ha acabat el conveni. El que aprovem avui és que el BBVA, antiga Caixa de Manresa, participava d'aquest conveni d'alguna manera amb una aportació que es feia en publicitat per al bàsquet Manresa, de la mateixa manera que la ciutat va decidir en el seu moment que pagaria 120.000 euros i que no els pagaria al club, que els pagaria directament al banc per poder fer-se càrrec d'aquell crèdit. O sigui, deixem de pagar perquè s'ha acabat el conveni. El que aprovem avui, i si no és així, ara em sap greu perquè sí que haurà d'intervenir el senyor Sala, és que els dos últims pagaments estaven condicionats a que els diners anaven directament al banc per eixugar aquell crèdit que es va obrir en l'any 2007. I com que el BBVA li ha canviat les regles al club perquè no participa de la publicitat i quedava encara uns deutes per pagar, el club arriba a un acord amb el BBVA i diu, bueno, fem un crèdit diferent. Per aquest crèdit, els diners de l'Ajuntament no servirien per pagar aquest crèdit, perquè estaven condicionats a l'altre conveni. I per tant, el que s'ha fet és que el club pugui disposar d'aquests diners, que són aportacions que ja s'acaben, 2015 i 2016, per aquest nou tracte que té amb el BBVA, que és precisament per pagar deutes, per pagar els deutes contrets en el seu moment i que eren necessaris per salvar la pervivència del bàsquet d'elit a la ciutat. I aquí ja entrem una altra vegada en el debat de sempre, si és o no convenient dedicar una part dels diners públics a aquest tema. Home, fa 10 anys era un altre moment, ara, en aquest moment, fins i tot el PSC, i tothom sap que sóc un fanàtic del bàsquet personalment i que podria haver vingut avui en plan copero amb la samarreta del TDK, no ho faré. És veritat que en aquest moment d'administració pública, amb les necessitats públiques que hi ha, socials, ara seria difícil entendre una nova aportació com aquella. El 2007 era un altre moment i les necessitats de fer per viure el bàsquet d'elit, que també té avantatges, té avantatges, no només és per pagar jugadors i perquè aquí disfrutin els que ens agrada el bàsquet, sinó que també contribueix a que el nom de Manresa no només sigui conegut per, depèn de quines coses, sinó que també sigui conegut per coses positives. Moltes gràcies, senyor alcalde, perdoni la... Gràcies. A continuació té la paraula de nou el senyor Sala, que si ho considera, si ho donem no, per tancat. No, bàsicament per refermar una mica quina és la finalitat d'aquest conveni, perquè amb aquesta última intervenció la sensació és que més aviat es desdibuixava quina era la finalitat del préstec en si i quin era el compromís que tenia l'Ajuntament vers la fundació del bàsquet. D'entrada, el conveni es va fer l'any 2002, no l'any 2007, concretament el dia 19 de març de l'any 2002. Aquest conveni ha tingut vigència fins al moment de la seva liquidació. El compromís de l'Ajuntament vers aquest conveni s'acabarà en el moment que l'Ajuntament liquidi la quota de l'any 2016, que ja està aprovada però que no està econòmicament finiquitada per un tema de terminis i que, com he dit abans, doncs això el gerent sembla que no, però entre febrer i març es liquidarà això. I el compromís de l'Ajuntament vers el bàsquet amb aquest conveni i vers el banc de Bilbao Vizcaya actualment queda cobert, queda complert, vull dir, no hi ha deutes pendents. Les relacions que fruit del conveni de renovació van fer el bàsquet i el banc és un problema entre el bàsquet i el banc, que ja el resoldran de la millor manera possible, però en tot cas l'Ajuntament queda alliberat de les seves responsabilitats. Moltes gràcies. Bé, doncs, si els hi sembla, fetes tots aquests aclariments i intervencions, doncs passaríem a la votació d'aquest dictamen de la modificació parcial del conveni de col·laboració subscrit el 19 de març del 2002 amb les entitats Bàsquet Manresa SAT i la Fundació Foment
del bàsquet Fundació Privada. 4-1-3. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, tindríem un absent, que així constarà en l'acte, un absent, i dels 24 serien 23 vots a favor i una abstenció. 23 vots a favor, una abstenció i un absent. Si li volgués dir, senyora Caus, amb el regidor Arnau, si es vol incorporar, perquè no sé si la megafonia, funciona. Gràcies, moltes gràcies. Seguiríem amb la regidoria delegada de Recursos Humans i Transparència. 4-2-1, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació, si escau, de les retribucions del personal al servei de l'Ajuntament de Manresa per l'any 2017. Té la paraula el regidor delegat de Recursos Humans i Transparència, senyor Jaume Torres. Bona nit, president, regidors, regidors i públic que assisteix. Molt breument, aquest és un, dictamen que s'ha aprovat al gener, tots els anys, i senzillament és l'explicació de les retribucions durant l'any 2017, dels diferents conceptes, tant dels funcionaris com laborals. Es va explicar detingudament a la comissió informativa i voldria recordar només que en aquest any l'incentiu de productivitat s'ha canviat la fórmula per ajustar-la diguéssim als paràmetres més actuals. Poca cosa més de la meva part, perquè com he dit, la comissió informativa es va explicar abastament. Demanaria valor favorable. Bé, jo tinc una paraula sol·licitada, no sé si n'hi ha alguna altra, doncs dues. I tindrien per aquest ordre, en primer lloc, el senyor Andrés Rojo, del grup de Ciutadans, i després el representant de la CUP. Endavant, Andrés Rojo, de Ciutadans. Senyor president, regidors, regidores, públic, bona nit. Bueno, brevemente, yo solamente, con nuestro grupo, solamente quería aprovechar este momento para recordar al grupo de gobierno que está en proceso unas valoraciones de los puestos de trabajo que se supone que el 31 de marzo, según compromiso del señor Sala, estarían finalizadas y que hay mucha relación con este dictamen que viene ahora. No sé si a lo mejor es lo mejor que podíamos hacer o si podíamos haberlo aguantado, esperar, o porque no ha habido todavía aprobación de los presupuestos generales, tenemos que sacarlo adelante. Exactamente el porqué. Gracias. Gràcies. A continuació té la paraula en nom del grup municipal de la CUP el seu portaveu, senyor Jordi Masdeu. Bona nit altra vegada a totes. Abans de començar, una cosa pel Jaume. És cert, es va explicar molt bé la comissió informativa, ho agraïm. El que passa que la comissió informativa és privada, això és un acte públic i en aquest cas potser no cal, però el fet que s'expliqui a la comissió informativa no obsta que es pugui explicar més amb més detall al ple. Dit això, després d'escoltar les explicacions de l'equip de govern i després de parlar també amb representants dels treballadors municipals, creiem que aquest dictamen és un dictamen bastant de tràmit, que l'únic que fa és posar sobre el paper el que ja va quedar aprovat amb el pressupost. Dit això, les retribucions són molt semblants a les de l'any anterior i serà així mentre no s'acabi, com deia l'Andrés, el tema que té l'equip de govern pendent, que són l'actualització de les valoracions dels treballadors, dels llocs de treball de l'Ajuntament. Per tant, ja es va explicar el senyor Sala, com ha dit l'Andrés, que això està previst per la segona quinzena del mes de març, per això falta només un mes i mig, i per tant esperem que els terminis es compleixin i que aquest sigui l'últim any que aprovem aquestes retribucions, que em sembla que tots coincidim que no reflexen la feina que s'està fent actualment, que estan fent actualment els treballadors municipals. D'acord, si no hi ha més intervencions, de nou per l'equip de govern, té la paraula el regidor de Recursos Humans i Transferència, senyor Jaume Torres. Bona nit de nou. Bé, en resposta a les preguntes de Ciutadans, són coses diferents. Aquest és un, com ha bé dit el Jordi Masdeu, aquest és un tràmit que es fa al gener, igual que els llocs de treball els fèiem al desembre.
és habitual, i dos comentaris més. Vull dir que no és indistint a tota aquesta mecànica que ara fem rutinàriament el mes de gener del que pot passar més endavant. Aprofito la benentesa, tal i com vam fer fa dos dies a mesa de negociació amb els sindicats, que aquí present el senyor Joan Miquel Pujols a la sala, recordar que el compromís és per fer-ho en el mes de març. Aquest compromís el reiterem i està en curs. I d'altra banda, l'altre comentari que s'ha fet és què passarà quan s'aprovin els pressupostos a nivell de l'Estat. Quan s'aprovin, com que això és una incògnita, veurem com es resol. Evidentment no està reflectit aquí perquè, entre altres coses, els pressupostos reflecteixen allò que és factible amb una certa probabilitat. I en aquests moments no sabem ni si s'aprovaran, ni quan s'aprovaran, ni què diran, tot i que d'especulacions n'hi ha moltes. Quan s'aprovin, evidentment, haurem d'actuar i fer el que faci falta en conseqüència. Res més. Bé, si els sembla, passaríem a la votació d'aquest dictamen 4-2-1, que és sobre aprovació, si escau, de les retribucions del personal al servei de l'Ajuntament per l'any 2017. 4-2-1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 18 vots a favor i 7 abstencions. Passaríem al 4-3-1, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació fiscal del pla d'actuació municipal per accidents en el transport de mercaderies perilloses. Té la paraula la regidora delegada de Seguretat Ciutadana i Mobilitat, senyora Olga Sánchez. Senyor president, regidores, regidors, públic, bona nit. Aquest dictamen que us presentem ara el vam posar a l'ordre del dia també del ple del mes de setembre. A petició del regidor González el vam deixar sobre la taula per a la seva revisió. Ho vam fer perquè, tot i ser un document molt tècnic, el senyor González ens va advertir d'alguna errada i nosaltres, no per desconfiança amb els tècnics que el van elaborar ni molt menys, sinó per responsabilitat i prudència, ens va semblar bo tornar-ho a revisar. Sobretot perquè ha sigut un pla que ha tingut un llarg i tortuós recorregut, perquè aquest pla es va començar a treballar a l'anterior legislatura, va coincidir, d'entrada a dir-vos també que no és un pla obligatori, en tot cas a nivell de Catalunya tenim el Transcat, però sí que a Manresa, per norma, tots aquells plans que ens ha semblat que, tot i no ser obligatoris, teníem capacitat per portar-los a terme i podíem fer-ho, doncs ho hem fet en altres ocasions amb aquest igual. D'entrada, un cop es va iniciar, poc després va sortir una nova llei de protecció civil que semblava que no havia d'afectar-lo, però sí, l'afectava en tant en quant la nova llei ens estava dient que tots aquests plans municipals es recollirien en un únic document que s'anomena d'UPROFIM. Semblava que tot allò era imminent, per tant, el 2015 vam deixar-lo en stand-by durant uns mesos, fins que vam veure que l'elaboració d'aquests DUPROFIMs també es complicava per part de la pròpia Direcció General i el Departament de Protecció Civil de la Generalitat, i vam recuperar una altra vegada el pla, mentre ja va haver una jubilació pel mig i ho va recollir una nova persona. Per tant, agrair a les dues persones que a nivell tècnic han treballat amb aquest pla, els dos tècnics de Protecció Civil. Per això ens va semblar prudent mirar-ho. Sí que vam detectar inicialment, amb el preavís que ens va fer el senyor González, que el que hi havia, per exemple, els mitjans de comunicació no estaven actualitzats i tampoc no recollia exactament uns canvis que s'havien fet a nivell organitzatiu a la casa. Això va ser el mes de setembre, que vam veure això. La Comissió Municipal, perdoneu, de Protecció Civil l'havia aprovat prèviament un cop passat el preu d'exposició pública el mes de juliol, i en aquell moment ens va semblar important posar sobre la taula, a part d'aquesta petita modificació, incloure una nova batzinera que, tot i que ja estava acabada el mes de juliol, el pla no contemplava. Hem fet les consultes prèvies a Protecció Civil a Barcelona, no ens ha posat cap impediment, més al contrari, i avui us el podem portar a aprovació. I aquest pla en definitiva fa el mateix que la resta de plans, el que fa és establir el marc orgànic i funcional per fer front a les emergències, en aquest cas relacionades amb el transport de mercaderies perilloses. Està estructurat amb dos documents, un és el propi del manual d'actuació del pla
i l'altre document són tots els annexos. Si us demanem el vostre vot perquè ho puguem portar a la comissió de, a la Comissió de la Generalitat de Protecció Civil i puguem fer la seva homologació. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies. A continuació de la paraula el senyor Jordi Masdeu del grup municipal de la CUP. Hola, bona nit altra vegada. Només explicar que ens abstindrem, no pas perquè dubtem que no s'hagi fet bé la feina tècnicament, sinó nosaltres no tenim ni els coneixements ni les eines necessàries per avaluar un document tan complex i per tant optem per abstenir-nos davant d'aquest desconeixement. Bé, si ho tinc ben entès, no hi ha cap altra intervenció demanada, per tant passaríem a la votació d'aquest dictamen 431 del Pla d'Actuació Municipal per Accidents en el Transport de Mercaderies Perilloses. 431. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 21 vots a favor i 4 abstencions. Entraríem a l'àrea de territori amb els dictàmens 5-1-1, senyor secretari. Dictamen sobre l'aprovació inicial, si es cal, de la minuta del conveni urbanístic a subscriure amb Anida Operaciones Singulares, Societat Anònima, i Eix Immobles, Societat Limitada, per a la cessió i compensació d'edificabilitat. Té la paraula el regidor de Planejament i Projectes Urbans, senyor Marc Eloi. Sí, gràcies, president. Bona nit o bona tarda. Avui arribem en un temps rècord als dictàmens de l'àrea de territori. A vegades l'últim ple em sembla que era un quart de 12 de la nit i estàvem tots una mica cansats. Avui estem més frescos, jo el primer, espero. I per tant, aquests temes complicats de l'àrea de territori intentaré poder-lo explicar de manera entenedora. Una de les tasques del POUM ha estat durant tot aquest període la redefinició dels límits entre el sòl urbà i el sòl no urbanitzable, amb uns criteris que s'ajustin als de la nova llei d'urbanisme, una llei que evidentment no era la mateixa del 97 quan es va aprovar l'anterior, el planejament vigent, vaja. Amb un objectiu bàsic que era, com deia, ajustar-nos a aquests nous criteris del sòl urbà, allò que ha de, pot ser considerat sòl urbà, però amb un altre que és el tractament d'aquest paisatge de vora que limítrof entre el sòl urbà i el sòl urbanitzable, on sovint ens apareixen construccions de tot tipus, fins i tot a vegades de manera poc controlada. Un d'aquests àmbits és el de Vista Alegre, el barri de Vista Alegre, a la pujada de la Catalana, a la carretera d'Igualada, anomenem-ne com vulguem, són aquelles casetes que hi ha entre el Pont Fumat i el Revolt del barri de Sol i Aire. A Vista Alegre hi tenim un àmbit de sòl urbà, un àmbit on hi ha 5 casetes unifamiliars adossades i una casa també unifamiliar aïllada, i al mig del qual hi ha un gran solar de propietat única de 3.300 metres quadrats on hi ha una edificabilitat altíssima. Hi ha, actualment és un solar amb unes restes mig enderrocades d'unes antigues edificacions industrials, però amb un potencial de sostre altíssim de 6.800 metres quadrats. L'any 97, si no recordo malament, els propietaris van presentar un estudi de detall per poder edificar allà unes torres de planta baixa i 4 plantes pis. El barri de Vista Alegre, com sabeu tots, és un barri que està situat en un entorn paisatgístic de la Balsera, de la Torre Santa Caterina, un paisatge que és el que veiem nosaltres des de la ciutat. Donat que aquest sostre no s'ha materialitzat en tots aquests anys, a l'aprovació inicial del POUM es va plantejar de transformar aquest sòl urbà en un sòl no urbanitzable, justament per preservar aquest entorn natural i poder recuperar el paisatge de feixes, d'oliveres, d'ametllers que ens baixa de la Torre Santa Caterina, en un indret on des de fa anys i després del tancament d'aquestes naus industrials, després del tancament de l'activitat, doncs ens ha quedat en unes condicions bastant pèssimes. Així doncs, a l'aprovació inicial es va considerar, es va requalificar, es va proposar la requalificació d'aquest espai com sòl no urbanitzable. En el període de delegacions, d'exposició pública per això,
tant l'associació de veïns en nom dels veïns com també els propietaris d'aquest solar que estava parlant van presentar al·legacions, uns perquè veien minvats el valor patrimonial de les seves cases, els altres evidentment perquè els retallàvem o els eliminàvem la possibilitat de, que els donava el planejament vigent, d'edificar 6.800 metres quadrats. Així doncs, avui presentem un conveni que el que intenta, o crec que aconsegueix, és resoldre les relacions tant dels propietaris, dels actuals, dels residents, dels veïns que hi viuen, però també amb els objectius que com a ajuntament ens havíem fixat. I que passen, bàsicament, per mantenir el barri de Bellavista qualificat com a sòl urbà, Vista Alegre, qualificat com a sòl urbà, això sí, transformant la parcel·la de 3.327 metres quadrats que podia ser edificable en una zona verda. I considerar com a sala edificable la resta de petites edificacions, és a dir, mantenir com a sòl urbà i edificable les 5 casetes unifamiliars adossades i la casa aïllada, els veïns que ja hi viuen, per tant, que no vegin minvats els seus drets. Això sí, reduint l'edificabilitat, no amb els baixos, planta baixa i tres plantes que preveia el planejament vigent, sinó reduint-ho a planta baixa i una planta pis d'acord amb l'estat actual de la majoria d'aquestes edificacions. Això s'aconsegueix, per tant, amb un conveni que el que fa és traslladar o compensar aquest sòl, aquest sostre residencial que hi havia al barri de Vista Alegre, en aquesta parcel·la de 3.300 metres quadrats, en una altra parcel·la a l'interior de la ciutat i que també és de la mateixa propietat. Una parcel·la que té condició de solar, ja, però que no està edificada al carrer Concòrdia i que, donada la seva amplitud, és fàcilment encaixable aquesta compensació de sòl. Dic compensació perquè amb el valor del sòl del barri de Vista Alegre i el valor del sòl del carrer Concòrdia, que és una mica més de 3 vegades, 3,1 vegades més gran que el de Vista Alegre, ens permet que aquest sostre que Vista Alegre significaven 6.800 metres quadrats, al carrer Concòrdia siguin només 1.300 metres quadrats, amb la qual cosa hi ha una reducció important del sostre. Per altra banda, el conveni, el que també obliga aquesta propietat és que ens accedeixi a la parcel·la de 3.300 metres quadrats de Vista Alegre com a zona verda, però amb unes condicions, amb els enderrocs acabats, que ara encara hi ha edificacions, enderrocs acabats i amb una injecció de 12.000 euros que ens permeti, perquè ens ho han de cedir acabat, adequar tot aquell solar amb unes condicions similars paisatgísticament a les de l'entorn. Aquest conveni ha d'estar, pel que fa a l'endreça d'aquest solar, doncs ha d'estar fet abans d'un any de la publicació del POUM. Per tant, ens situaríem aproximadament a la tardor del 2018. Per tant, en un termini relativament curt de temps podrem tenir aquell entorn ja arranjat. És una solució que hem debatut llargament en comissions de seguiment del POUM des d'abans de l'estiu, quan es va detectar ja aquesta problemàtica i que havíem d'intentar resoldre que els veïns poguessin tenir garantit el dret de seguir vivint allà, el valor de les seves finques que no es veigués minvat i sobretot la gestió del dia a dia de les obres que no es veigués amb dificultats pel fet de quedar en un sòl normalitzable. Però per altra banda havíem de complir amb aquest objectiu principal que em sembla que tots els grups municipals estàvem d'acord, que és que aquest sostre residencial que no s'havia materialitzat no s'arribés a materialitzar. Per altra banda, també aquesta setmana ens hem reunit amb representants de l'Associació de Veïns de la Torre Santa Caterina per avançar-los la solució que ens aporta aquest conveni.
van mostrar doncs, la seva satisfacció per haver pogut solucionar el tema i entenem que és un conveni que resol un conflicte, un problema que tots estàvem d'acord que havíem de poder solucionar. És per tot això que demano el vostre vot favorable. Gràcies. En principi està demanada la intervenció del senyor Joaquim García en representació del grup municipal del PSC, per tant té la paraula. Molt bé, moltes gràcies senyor president, senyores regidors i senyores regidores, públic assistent. Bé, una mica nosaltres veiem com a positiu el conveni que ens ha explicat el regidor, primer perquè no es modifica, o sigui, l'àmbit de sòl urbà en l'entorn queda igual que el tenim en el 97, per tant, dic l'àmbit, tot l'àmbit queda el mateix, per tant les persones que allà hi viuen queden en les mateixes situació. Després també perquè fem possible un traspàs d'una edificació que hi havia allà, per tant resolem un possible conflicte que se'ns podia, un conflicte possible, conflicte judicial que se'ns podria crear en el moment en què aquests propietaris haguessin pogut reclamar. Ells no han estat inactius, però sí que han presentat un estudi de detall, hi ha uns compromisos d'urbanització, és a dir, des de l'Ajuntament s'han fet tots uns acords que quan entra en funcionament la mecànica judicial no sabem com podem acabar. Per tant, evitar el conflicte sempre és important. Com a nou punt de valorar positivament, veiem que s'obté un espai lliure, per tant que es diu zona verda, però allà seria més un espai lliure, i com a quart punt, que veiem també com a positiu, és que s'ha obtingut doncs, l'enderroc de les edificacions existents i la neteja i l'adequació de tot aquest entorn. Per tant, vol dir que quedarà net, pendent de que es pugui ocupar, usar, s'haurà de mantenir. Per tant, tot el possible conflicte que en aquest punt hi podia haver queda resolt. El que aquí volíem posar de relleu és el paper dels convenis, i sempre estem discutint en aquests moments sobre pla general, sobre el POUM, que afecta el que el dictamen afecta a POUM. Per tant, el paper dels convenis, d'acords amb la propietat, d'arribar a possibles solucions, i també en aquí hem fet una operació de màgia, no? Traspassem una edificabilitat d'un punt a l'altre. Doncs això és una habilitat de gestió que a vegades no és possible, però que, si es recorda el regidor en alguns punts del pla general, sí que hem insistit en que caldria també fer servir aquesta màgia per a altres ocasions. Això m'ho guardo per altres debats, però l'apunto. Per tant, hem fet un conveni, hem trobat una solució i per tant el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Gràcies. No hi hauria cap intervenció? Marc? No? És que si anem al vot hi serem tots ara, si et sembla bé. Si tens alguna cosa a dir, breument. Sí, ara m'he quedat amb la incògnita de saber quin dictamen haurem de fer servir la màgia, però bé, serà sorpresa. En tot cas, jo agrairia el suport del Partit Socialista. No sé què faran els altres grups municipals. Tenia la sensació que era un dictamen que tothom el podia veure bastant bé. Potser també serà una sorpresa. No, doncs agraeixo també el suport dels altres grups municipals. I en tot cas, sí, reafirmar el paper dels convenis, la feina que s'ha fet durant tot aquest últim període del POUM, que era detectar tots aquells possibles convenis que poguessin sortir després d'una aprovació provisional, detectar-los abans i, per tant, intentar-los resoldre. Aquí hi havia un conflicte judicial que ens podia caure com una llosa i, per tant, la manera millor que hem trobat per resoldre aquest conflicte, que a més resol el dels veïns, que són els principals afectats perquè són els que hi viuen, però també un tema de paisatge de la ciutat, doncs ha estat, en aquest cas, si ha aparegut un solar per art de màgia que és propietat dels mateixos propietaris i que ens ha permès traslladar aquest sostre
minvat a una sisena part, si no, més o menys, a una cinquena. Per tant, la virtut d'aquests convenis és poder resoldre conflictes i, per tant, no en tenim cap altra a la vista, llevat d'algun que ja s'ha fet públic, però, en tot cas, si detectéssim aquest últim tram alguna problemàtica més, doncs també usaríem la fórmula. Gràcies. Passaríem doncs a votar aquest dictamen sobre aprovació inicial, si escau, de la minuta del conveni urbanístic a subscriure amb Anida Operaciones Singulares S.A. i Eix Immobles S.L. per la cessió i compensació d'edificabilitat. 5-1-1. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels 25 regidors presents en el ple. Senyor García, quan torni a arribar la nit de la màgia, mirarem de posar-lo en el cartell, suggerirem el seu nom a Manresana d'Equipaments Escènics. Ho dic perquè sí. Finals de juny, doncs encara hi som a temps, sempre respectant la programació del grup que fa... Ah, el senyor Eloi, doncs tots dos. Molt bé, moltes gràcies, perdonin la llicència, però estem ja a les proposicions... Ah, no, falta el 5-2, senyor secretari, perdoni. Dictamen... Em feia molta il·lusió pensar que arribàvem a les proposicions. Dictamen sobre aprovació inicial, si escau, del projecte d'obres complementàries i reforç d'obres bàsiques d'urbanització, modificació, pla parcial, plana del Pont Nou. De nou té la paraula el regidor, senyor Marc Eloi. Sí, és un dictamen senzill, intentaré ser breu. Com sabeu, el pla parcial de la plana del Pont Nou, que es va aprovar el 2007 conjuntament amb el projecte d'urbanització, però durant aquest període hi ha hagut la disconformitat en alguns aspectes per part d'alguns propietaris, unes disconformitats que han acabat amb sentències judicials fermes i que han comportat la modificació tant del pla general com la modificació del pla parcial. Això també ha comportat que aquests canvis s'hagin d'incorporar en el projecte d'urbanització, bàsicament perquè la sentència judicial ens diu que hi ha uns sistemes generals que no es poden carregar, les càrregues urbanístiques no es poden carregar als propietaris, sinó que les ha d'assumir l'administració, i per altra banda hi havia un límit, un propietari que es va excloure del pla parcial, com recordeu, amb la qual cosa les quotes que ha de pagar cada propietat també han modificat una mica. Bàsicament, la modificació, per tant, del projecte d'urbanització és ajustar aquests nous paràmetres, incorporar-los. És un projecte d'urbanització de 15,8 milions d'euros a mi va inclòs, i que s'aprofita també amb aquesta modificació per introduir una petita primera fase d'obres, perquè sabem de la voluntat d'un dels propietaris proper al camí vell de Rajadell, que té interès en poder desenvolupar la seva parcel·la. El projecte d'urbanització es contemplava per fer-lo en una sola tacada. És evident que la plana del Pont Nou ara, amb l'actual situació, doncs no es pot tirar endavant de forma unitària tota, però sí que és interessant que després de 10 anys de tenir un pla parcial bloquejat, doncs encara que sigui en una petita primera fase, doncs es pugui començar a desbloquejar. És per tot això que demanaria el vostre vot favorable. Gràcies. De nou també té la paraula el regidor municipal del PSC, senyor Joaquim García. Sí, moltes gràcies. Bé, una mica aquí té un títol un tant complicat, aquest dictamen, però bueno, en el fons el que fem és també un compliment de sentència, una modificació d'àmbit per una exclusió que es va fer i una adequació del projecte d'urbanització, no? Un projecte d'urbanització molt complicat, d'una zona àmplia, i que ara en farem una part. Bé, una mica que fer una part és que sempre queda com... i una part molt petita, no? Diguem, una part que val 50.000 euros i de quan... per tant, no sembla que hagi de quedar bé, perquè és... però moltes vegades les coses es fan com surten, ja? La ciutat
es fa en els moments que té i aprofitant les oportunitats que hi ha. Per tant, dintre d'aquest mal menor, si l'equip de govern creu que és una industrial important i necessari per a la ciutat i ho creieu favorable, doncs nosaltres donem el vot favorable que es faci aquesta mínima compartimentació i es pugui urbanitzar una mica tot aquest camí i esperem doncs, que canviï la situació i es pugui fer l'urbanització doncs, tota completa. Res més. Gràcies. Passaríem directament doncs, a la votació d'aquest dictamen d'aprovació inicial, si s'escau, del projecte d'obres complementàries i reforç d'obres bàsiques d'urbanització en el pla parcial plana del pont nou. 5-2. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 20 vots a favor i 5 abstencions. Sí, però ha marxat quan havia començat el dictamen, no se li considera abstenció. Gràcies. Havia de donar la validació o el secretari o la senyora Rossic i amb dos me l'han donat. 25. Passaríem a les proposicions, atès que ja s'ha fet la 6-1 per la compareixença en la fase inicial del ple, passaríem a les tres restants i començaríem per la 6-2, senyor secretari. Proposició del grup municipal de la CUP de suport institucional al referèndum d'autodeterminació i a l'impuls del procés constituent. Té la paraula el president del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Garcés. Bé, bona nit a totes i tots. Bé, cada cop queda menys pel referèndum, estem a escassos 8 mesos de la celebració d'aquest i des de la CUP hem cregut oportú doncs, que l'Ajuntament de Manresa faci encara més explícit i públic el suport institucional al mateix. No? El mes de setembre és a tocar i cal garantir la celebració del referèndum de totes i creiem que el món local, no únicament la institució, però sí que creiem que també és important, serà de rellevant importància perquè aquest es pugui celebrar. Creiem que tot aquest procés és de la gent i com a representants de la institució cal estar a l'alçada del moment. Cal deixar-ne constància en el paper, en aquesta moció, però sobretot caldrà valentia política per afrontar els embats de l'Estat. Una vegada superat el referèndum, encara ens quedarà molt de camí per recórrer, tot just serà llavors quan assentarem les noves bases de la República Catalana. Per això és necessari que des de la Generalitat es comenci a posar en marxa el procés constituent, perquè per construir un país nou s'ha de fer entre totes i tots, tenint en compte la voluntat de la majoria. Això no només és necessari, sinó que des de la CUP creiem que també és imprescindible. I n'hem trobat millor manera d'explicar-ho que repetir textualment el que està exposat ja en l'explicació de la pròpia moció, no? Que diu, és urgent generar un debat social sobre el nou model polític i social perquè la República Catalana no repeteixi fórmules del passat. Només una ciutadania activa, participativa i al carrer garantirà un procés de canvi i millora política i social, així com la supervivència de la pròpia república. Per tot això creiem que el procés constituent no es pot prorrogar més i que cal posar-se a treballar amb tots els instruments necessaris perquè un cop es guanya el referèndum aquest es pugui desplegar sense més demora. I dit això, només dic que hem acordat també conjuntament amb l'equip de govern, amb Convergència i Esquerra, la supressió de l'acord número 3. Entenem que és un acord que tampoc parla estrictament de com s'ha de materialitzar, també entenem que és una cosa que no únicament s'ha de fer a Manresa o a nivell de la comarca, sinó que s'ha d'entendre com una estratègia conjunta a tot el territori català i per això doncs, estem d'acord en retirar aquest i signar la retirada d'aquest acord 3. Moltes gràcies. Gràcies per defensar aquesta esmena i per l'ordre d'intervencions. Tindria la paraula la portaveu del grup de l'equip de govern, Àuria Caus.
Molt bon vespre a tothom, gràcies president. Bé, agrair a la CUP doncs, la signatura també d'aquesta esmena. Presentem l'esmena proposant retirar aquest punt número 3 dels acords perquè ja formem part de l'Associació de Municipis per la Independència, que per tant doncs, també ja té per objectiu ser un espai de debat on compartir idees, iniciatives, eines de gestió i tot allò que pugui ser útil doncs, per encaminar Catalunya cap a la independència. La voluntat és col·laborar en l'organització del debat sobre el procés constituent al nostre municipi de forma coordinada amb l'AMI en el moment doncs, en què les institucions doncs, comencin a iniciar el seu desplegament. El compromís és promoure la participació de la ciutadania anant de costat amb les entitats per aconseguir un debat al màxim transversal a nivell polític i també doncs, a nivell social. Des del govern municipal refermem el nostre suport a l'expressió democràtica del dret a decidir. És del tot legítim i també necessari que el poble català ens puguem expressar en el sentit que sigui en un referèndum. Gràcies. Gràcies. En nom del grup municipal de Ciutadans té la paraula el seu president i portaveu, senyor Andrés Rojo. Sí, senyor president, regidors, regidores, públic, bueno, entendemos que el proceso constituyente, que exactamente la fecha no lo sé, el del referéndum, ahora mismo no la recuerdo, pero en septiembre, no va a ser más que un referéndum para pasar a un proceso unilateral de separación con el resto de ciudadanos y con ciudadanos. Al final, esto es lo que se hizo el 9N. ¿No es lo que se hizo ya el 9N? ¿Esto no es repetir el 9N? ¿No es volver a repetir? Esto parece el día de la marmota. ¿Hasta cuándo va a durar? ¿Cuando en septiembre vuelva a pasar esto, qué volvemos a hacer? ¿Volvemos y algunos cuantos partidos políticos van a seguir viviendo de esto? No sé. Desde luego lo que no va a ser, va a ser transversal. Porque ya le aseguro que muchos ciudadanos, muchos catalanes y muchas catalanas no vamos a estar de acuerdo en saltarnos las leyes. Porque sí que podemos expresarnos y podemos decidir con nuestro voto. Lo hemos hablado mil veces. No nos vamos a extender en este tema porque obviamente ya sabéis nuestra posición. Estamos en contra de repetir el 9N y nuestro voto va a ser en contra. Gracias. Bé, si no hi ha més intervencions, passaríem a la votació de la esmena inicialment i llavors la incorporaríem a la proposició. Sí, vol intervenir? No, no és que no ho he fet amb cap intencionalitat. Em pensava que es havia... Endavant, senyor Garcés, només faltaria. Gràcies. Aprofitant que avui el ple serà molt curt, doncs em permeto el luxe de tornar a intervenir que... Bé, en realitat suposo que no fa gaire falta perquè sempre estem en les mateixes i són unes discussions que jo que sé, que quan parles contra una paret no suposo que les paraules et reboten. Llavors, dir només, senyor Rojo, que això, que si parles de que amb el nostre vot podem decidir, nosaltres entenem que no serà 9N, sinó que ja és la votació definitiva. Si guanya el seu referèndum, el procés constituent, senzillament, és per materialitzar aquesta república que construirem entre totes i tots, i en què vostè també estarà convidat a participar-hi un cop vostè voti en el referèndum, però igualment surti el sí, i llavors el procés constituent vostè també poder participar, igual que totes les persones que viuen a aquest territori català. Gràcies. Ara sí, doncs, passaríem a la votació en relació a l'esmena d'aquest dictamen de suport institucional al referèndum d'autodeterminació i a l'impuls del procés constituent presentada per la CUP i els dos grups de l'equip de govern, Convergència Democràtica de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya. En relació a l'esmena, 6-2, vots a favor. Vots en contra, abstenció, vots en contra, sí, val, doncs, val, abstencions, val. Hi hauria 19 vots a favor, 5 en contra i una abstenció, sí? Això seria l'esmena, d'acord? Estem situats, eh? Anem ara a votar la proposició, un cop incorporada l'esmena, del grup municipal de la CUP de suport institucional al referèndum d'autodeterminació i a l'impuls del procés constituent. 6-2. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El resultat seria també 19 vots a favor, 5 en contra i una abstenció. Seguiríem amb el punt
6-3. Proposició dels municipals de CDC i Esquerra Republicana de Catalunya per suport al sector agroalimentari català. Per defensar en nom de l'equip de govern aquesta proposició té la paraula el regidor Marc Aloi. Sí, gràcies de nou. Avui ha iniciat la marxa pagesa que durant tot el cap de setmana recorrerà diversos punts del país fins a arribar el dia 28 a Barcelona. Amb aquesta mobilització es vol reivindicar la dignitat del camp català i repensar el seu futur en un marc de canvi social i polític que viu Catalunya. La situació d'economia global i liberalitzadora, juntament amb les exigències de la societat europea, fa que el sector agrari hagi d'afrontar unes altes exigències en la producció i una pressió molt forta dels preus dels seus productes. A aquesta situació s'hi ha d'afegir els costos derivats de garantir la qualitat dels productes i la forta competència d'altres països, que ofereixen productes a preu molt més baixos i sovint amb una qualitat del producte inferior. A Catalunya estem vivint, com dèiem ara mateix, un moment crucial de la història que ha de culminar amb la creació d'una nova república. Un nou estat que ha de fer un pas endavant, no repetir clixés anteriors, sinó que ha de teixir una nova relació també amb el món agrari, basat en un model sostenible que generi riquesa, però tenint en compte l'equilibri territorial, el producte de proximitat, el respecte pel medi natural i, sobretot, la dignitat de la pagesia. Amb aquesta moció, per tant, demanem, entre altres coses, reconèixer la importància del paper de la pagesia pel país, tant des del punt de vista econòmic com social, ambiental i territorial. Promoure el desenvolupament del sector basat en l'economia familiar i agrària. Orientar els ajuts de les administracions amb l'objectiu d'enfortir el sector tant pel que fa a la capacitat productiva com pel que fa a l'organització i cooperació, amb l'objectiu de fer-lo més competitiu. Promoure els valors i la qualitat del producte de proximitat i fomentar que es paguin uns preus justos que garanteixin la dignitat del treball al camp. Continuar desenvolupant polítiques per afavorir la generació d'oportunitats i el relleu generacional. I, per exemple, també aprovar una llei que reguli l'espai agrari i els usos i intervencions que s'hi porten a terme per tal de protegir-lo de les activitats urbanístiques i que hi pugui seguir desenvolupant la tasca productora d'aliments. Com dèiem, la Gemma Tomàs deia a la primera moció, aquesta és una moció d'àmbit nacional però que es pot traslladar perfectament en l'àmbit local. A Manresa tenim una superfície de 41 quilòmetres quadrats, la meitat de la qual està destinada a l'ús agrari i una quarta part, per tant 2.000 hectàrees, a aquest valuós regadiu que ens proporciona la sèquia des del segle XIV. És evident, doncs, la importància del sector agrari a la ciutat en l'activitat econòmica i la sostenibilitat, el valor del producte de proximitat i la preservació del nostre paisatge. És per tots aquests motius que ens adherim a la marxa per la dignitat pagesa i que demanaríem també el vostre suport en aquesta moció. Moltes gràcies. Gràcies. Les intervencions previstes són Ciutadans, PSC, CUP. Per tant, comença el senyor Rojo en representació del grup municipal de Ciutadans. Señor presidente, muchas gracias. Bueno, desde nuestro grupo lo primero que queríamos transmitir es pues que realmente nos ha desubicado esta proposición, porque este tipo de proposiciones pues realmente son proposiciones en las que cualquier grupo nos podíamos adherir, porque obviamente nosotros entendemos la importancia del sector agrario para nuestra autonomía y entendemos lo que internacionalmente está pasando y cómo nos hacen que estas competencias desleales, más o menos, que nos están ocurriendo, pues hagan acá, con este sector familiar que de muchas generaciones y que prácticamente nosotros podríamos apoyar sin todos los puntos. Además, nosotros creemos y damos valor a los productos de proximidad y, si puede ser, incluso mejor, productos ecológicos, que sean más ecofriendes, vamos a llamarles. Pero no entendemos cómo este nuevo brindis al sol. ¿Por qué mezclamos
las cosas. ¿Qué tiene que ver el apoyo a la agricultura de nuestra autonomía, en la que todos estamos seguros que queremos hacerlos, y sobre todo a los 41 kilómetros cuadrados, estos que usted dice, que se encuentran en la localidad de nuestra zona, y sin embargo, por esta presentación, creemos que no vamos a ser el único grupo que votaremos en contra, y realmente no lo entendemos. Gracias. Gràcies. A continuació té la paraula el president i portaveu del grup municipal del PSC, senyor Felip González. Bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, intentaré fer una mica d'intrahistòria d'aquest tema, perquè certament, això crec que va ser divendres, que la portaveu del govern ens va enviar el text de la moció a la resta de grups, perquè ens hi poguéssim o no adherir. Jo crec que li vaig contestar que bé, que hi havia algun paràgraf que nosaltres no l'hauríem redactat així i que per tant millor no subscriure-la i que en tot cas ja decidiríem el vot més endavant. Però tampoc no teníem massa clar a què venia ara fer una proposta d'aquestes característiques, dubte que va quedar aclarit de seguida quan vaig caure en la marxa pagesa. Una marxa pagesa que en aquesta moció ni se cita. Suposo que per això em va costar una mica més d'arribar-hi a lo de la marxa pagesa. Motiu de la moció, adherir-nos a la marxa pagesa, com ha dit ara el regidor, però com no consta de cap de les maneres a la moció. I per tant, davant d'aquests dubtes, ens passa sovint al ple municipal que els regidors, que som el que som, ens hem d'especialitzar en temes que a vegades no sempre són els temes en els que som especialistes, bé, doncs anem a les fonts. I marxa pagesa, Unió de Pagesos. Unió de Pagesos, proposta de moció per als ajuntaments, que fa, que és aquesta d'aquí, de suport a la marxa pagesa, i hi ha tot un seguit de temes i de continguts. Continguts que en algun cas, se diu textualment el que diu aquesta moció, com quan, per exemple, diu considerem que s'han d'incorporar al text fonamental de la llei les funcions del sector, l'abastament segur d'aliments de la població, la conservació dels recursos naturals i el manteniment del paisatge agrari rural, l'ocupació equilibrada del territori. Això està textualment en la moció que ens presenta el govern. Però, home, a banda de que no hi sigui la marxa, que el referent no estigui posant ni a la moció, bé, i ara me voy a tirar un poco de piedras encima de mi tejado, parafrasejant un polític socialista que ha fet molt en favor de l'independentisme català, aquesta moció de la Unió de Pagesos, pues a alguien le ha pasado el cepillo, perquè compares les dues mocions i curiosament hi ha una sèrie de paràgrafs que no estan en aquesta moció. Per tant, com diu l'Andrés, és veritat, gairebé tots podríem donar per bons els arguments. Quan la compares amb la original, la de Unió de Pagesos, que motiva la petició i la marxa pagesa, doncs home, hi ha paràgrafs que desapareixen. Citaré tres exemples. L'actual govern i els que l'han precedit han desenvolupat polítiques, govern de la Generalitat, i normes que han sostret i menystingut en major o menor grau la veu d'Unió de Pagesos. Aquesta manca de respecte a la voluntat democràtica de la pagesia professional catalana es manté a les taules sectorials i òrgans tècnics del Departament d'Agricultura, Parcs Naturals i altres espais d'interès natural, l'Agència Catalana de l'Aigua, Agència de Residus, etc. Un altre paràgraf. L'actual govern no ha respectat i ha comportat retallades en les inversions de les explotacions, mesures d'agroambient i clima. Un altre paràgraf. La pagesia catalana demana aturar les arbitrarietats en matèria d'urbanisme que està aplicant la Generalitat de Catalunya amb exigències en base a criteris. Podria continuar, n'hi ha diversos més d'aquests paràgrafs. Per tant, ja està, queda clar. Vostès que governen aquí i també governen la Generalitat,
el que no podien és deixar de dir que donaven suport a la marxa pagesa de demà. El senyor alcalde m'han dit que potser demà els va rebre, no sé, m'ho han dit els mateixos pagesos. Deu ser cert. Pues, i estic convençut que els pagesos el rebran molt bé, perquè el que aprovem està molt bé, però no és el que ha motivat la marxa pagesa, no és el que volia la Unió de Pagesos, que era la proposta original. I si em permet el senyor alcalde, posats a que el regidor del govern ha manifestat que hi havia suport d'aquest ajuntament per a la marxa pagesa, jo afegiria un acord, acord 1, proposo esmena in voce, acord 1 amb totes les seves lletres, acord 2, donar suport a la marxa pagesa que demà 27 de gener farà cap a Manresa. Penso que estaria bé incorporar aquesta frase perquè quedi constància del motiu d'aquesta moció. Mirin, nosaltres anàvem a votar que sí a la moció del govern, a la proposició del govern, però després ha introduït vostè l'element nacional una altra vegada. Perquè quedi clar, nosaltres no hem intervingut en l'anterior moció perquè crec que ja en 15 mesos haurem debatut sobre la independència i ens hem escoltat els uns als altres 6 o 7 vegades. Després del ple miraré de comptar quantes vegades hem debatut sobre la independència. I nosaltres ja no, crec que ja no hi ha motiu ni necessitat de que ens diguem el que ja sabem. Tots plegats, cadascú està ja prou definit. Curiosament és un paràgraf aquest, el de la República Catalana, el nou, que no està a la moció d'Unió de Pagesos. A la moció d'Unió de Pagesos parla de nou país, ho dissimula una mica més, suposo que en la voluntat de que altres s'hi puguin acollir. Miri, nosaltres ens abstindrem en aquesta votació i els diem que haguéssim votat la d'Unió de Pagesos, perquè així m'ho ha comentat també el diputat responsable de l'àrea agrària del PSC, el senyor Ordeig, que em va dir la de Unió de Pagesos la donem per bona. Diu, però és que no és la mateixa. Diu, pues, llavors fes el que hagis de fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor González. Més enllà de la intenció de vot, si li sembla, l'esmena in voce incluiríem com a segon acord donar suport a la marxa pagesa que se celebrarà demà a Manresa. Era així? Demà dia 26 a Manresa. 27, val? És això? Gràcies. Seguint l'ordre d'intervencions, a continuació té la paraula el portaveu del grup municipal de la CUP, senyor Masdeu. Bona nit, d'altra vegada. Bé, nosaltres estem d'acord amb el que diu el primer paràgraf de la moció, coincidim que l'actual model, l'actual estat de coses és inacceptable i que cal trobar solucions per fer viable el sector agroalimentari català. I com que estem completament d'acord amb aquest primer paràgraf, votarem en contra de la moció que proposa continuar incidint en el mateix sistema depredador del territori i de la seva gent. Tot i que a la moció és cert que hi ha coses que compartim com a CUP, i aprofito també per dir com el Felip, que jo ara parlo evidentment no des de la meva experiència pagesa, sinó des del que m'ha transmès el grup de treball de pagesia de la CUP, tot i que a la moció recullen coses que nosaltres compartim, entenem que en conjunt el que fa, com he dit, és, i com diu realment la moció, que diu literalment mesures orientades a facilitar l'adaptació a les oportunitats del mercat i als nous hàbits de consum de la societat. Nosaltres des de la CUP creiem, al contrari, que el que cal és posar per sobre, per davant del mercat, els interessos del territori i de les persones que hi viuen, i per tant no podem compartir el model que defensa aquesta moció. Per nosaltres la política agrària nacional s'hauria de basar en el foment d'una pagesia agroecològica, equilibrada amb l'entorn, sense transgènics, sense agrotòxics, i que recuperi les varietats i els productes de temporada, perquè entenem que és l'única manera de garantir la sobirania alimentària, que és una de les moltes sobiranies que, si realment volem ser lliures, haurem d'anar recuperant. També creiem que aquests productes, que entenem que haurien de ser, com dic, agroecològics, s'haurien de pagar efectivament, com també esmenta la moció, a uns preus justos, de manera que els pagesos puguin alliberar-se d'aquest jou que són les ajudes, bàsicament comunitàries, que
que condicionen completament les seves intervencions. I ho creiem així perquè és l'única manera d'aturar aquesta sagnia de pagesos en un context on cada cop menys propietaris tenen major part de la terra del país. Ha de ser una política aquesta que defensa la CUP, que protegeixi les petites explotacions i la producció artesanal i que faci una normativa específica adaptada a aquesta producció artesanal, que en cap cas pot ser la mateixa que tenen a les grans indústries agroalimentàries. Un altre tema que creiem que és important és el de la recuperació de les terres, també dels prats, dels camps, de tot plegat, que actualment no s'exploten o que s'exploten en condicions no òptimes. I en aquest context, a la nostra comarca i al nostre municipi tenim l'exemple clar de les terres al voltant de la séquia que haurien de servir pel regadiu, però que com que són més rendibles amb aquests, únicament si ens tenim aquests criteris de mercat que defensa la moció, doncs que com que són més rendibles s'exploten en secà i no s'aprofita per tant tot el seu potencial. Creiem que si s'aprofités més bé la terra s'acabaria amb un dels altres problemes que posen en perill la pagesia, que és el de l'especulació amb terres. Com que les terres no serveixen pel que han de servir, acaben servint per com ha passat amb els terrenys urbans també, això que dèiem, per especular. I finalment, un altre canvi que pot semblar menor a simple vista, però que creiem que és de molta importància. Creiem que si realment, com diu la moció, volem fer una pagesia que tingui en compte un desenvolupament sostenible, cal plantejar molt seriosament acabar amb la dependència del petroli, que avui és pràcticament el combustible únic de tota la maquinària pagesa i que si volem que sigui una indústria sostenible, això s'ha d'acabar. En definitiva, creiem que si el que volem és repensar les polítiques agràries, el que cal no és fer el mateix que hem fet fins ara, sinó fer un gir total, perquè estem convençuts que la pagesia és un sector estratègic, ha de ser, creiem, una veritable estructura d'estat, però una estructura d'estat que avui en dia ocupa només menys del 2% de la població activa i cada cop menys, i una estructura d'estat on només hi ha un 15% de dones i un 5% de joves. Difícilment podrem construir una estructura d'estat que funcioni amb només un 5% de joves i un 15% de dones. El que s'ha fet fins ara, com deia la moció original, el que ha fet fins ara els partits que han presentat la moció, Esquerra i Convergència, és evident que no serveix i, per tant, entenem que aquesta moció no va a l'arrel del problema, que és, repeteixo, un sistema injust i depredador del territori de les persones i, per tant, hi votarem en contra. Finalment, un cop aclarit el posicionament, sí que volíem aprofitar per donar suport a la marxa pagesa que s'ha esmentat. Evidentment, no coincidim amb tot amb Unió de Pagesos, però sí que defensem i donem suport a la seva lluita i a totes les mobilitzacions que han fet, que fan i que faran per defensar la dignitat pagesa i molt especialment aquesta marxa que es farà del 26 al 28. I una mica en resposta al Felip, hem parlat moltes vegades d'independència i parlem d'independència les vegades que sigui fins que ens deixin que siguem tots plegats els que decidim si hem de parlar més d'independència o no hem de parlar més d'independència. Bona nit. Diguem-ne que per tancar les intervencions, si els sembla, hi hauria una intervenció darrere breu, segons les seves pròpies paraules, del regidor Marc Aloi. Brevíssim aclariment, només per dir que aquesta moció que portem avui a aprovació està pactada a nivell nacional amb Unió de Pagesos. Senyor González. No, deia que volia dir alguna cosa, no? Sí, jo també seré molt breu. Em consta, m'ho han dit. Els que m'han posat en antecedents de tot plegat són la gent d'Unió de Pagesos. Jo no sé si... Ells no m'han parlat ben bé de que estigui acordada. Està com assumit... Perdó, jo també, aquí podem, cadascú podem fer la interpretació. El que jo he entès, que m'han dit aquest matí els dirigents d'Unió de Pagesos, és que com que assumien que en els ajuntaments on governava Esquerra, doncs s'havia de fer... On governava Esquerra, textualment. S'havia de fer una mica d'entente. Em sembla bé, no? O sigui, això és política, no hi ha cap problema, es negocia, es parla,
però l'original era l'original, la que a mi m'ha donat el meu partit quan he demanat era l'original. I ja està, jo només he posat en evidència que l'original no era com la còpia. I tan legítim presentar tantes mocions com si faci falta, només faltaria, però també entendre que insistir-hi, doncs jo crec que estaràs d'acord amb mi, Jordi, que els arguments, que no podies esperar cap sorpresa del PSC si intervenia, que no, pues, per això ho he aprofitat per explicar perquè no havíem intervingut en l'anterior punt. Moltes gràcies per la seva condescendència, senyor alcalde. Passaríem a la votació. Recordin que aquí també, encara que l'esmena sigui en voce, primer es votarà l'esmena. Si l'esmena s'aprova, s'incorporaria a la proposició. Per tant, anem a votar l'esmena in voce sobre la proposició 6.3, que deia textualment en el punt 2, en l'acord 2, donar suport a la marxa pagesa que se celebrarà demà, dia 27, a Manresa. Aquesta seria l'esmena in voce que ara sotmetríem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, pel que fa a l'esmena, serien 22 vots a favor i 3 abstencions. I un cop incorporada en el text de la proposició 6.3, que presentaven els grups de CDC i ERC de suport al sector agroalimentari català, i en relació a aquesta proposició 6.3, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 17 vots a favor, 3 en contra i 5 abstencions. 17, 3 i 5. Gràcies. Aniríem a la darrera proposició del ple d'avui, senyor secretari. Proposició de grup municipal de PSC, CDC, RC, CUP i Ciutadans, i per el regidor Miquel Davins, adhesió a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra. Bé, arribat a aquesta proposició, a fer un aclariment, el representant de Democràcia Municipal no va poder subscriure, com la resta de grups municipals, i el regidor no ha adscrit aquesta proposició en el seu moment perquè encara no havia pres possessió i, per tant, no podia exercir les seves funcions com a president i portaveu del grup de Democràcia Municipal. Per aquest motiu, i per bé que no sigui en l'encapçalament de la proposició, té la primera intervenció en relació a aquesta proposició. Per tant, té la paraula el senyor Ton Sierra del grup municipal de Democràcia Municipal. El meu grup, tot i estar d'acord amb la totalitat del contingut de la proposició, no l'ha pogut signar prèviament per motius burocràtics. Manifestem, doncs, en aquest ple la nostra conformitat i adhesió a la proposició. Gràcies. A continuació, el representant de Ciutadans. No? No, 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 jo pregunto. La meva obligació és demanar. No, no, si em diu que no, no cal que no m'expliqui res. El representant del grup municipal del PSC té la paraula, el senyor Feliu González. Aquesta és una proposició que emana d'acords entre el Fons Català de Cooperació, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. És una proposta de moció que fan aquests organismes perquè s'està desenvolupant una campanya al nostre país que es diu Casa Nostra és Casa Vostra, en la que el municipalisme català vol sumar. La proposta es fa perquè l'Ajuntament de Manresa ja s'hi estava sumant de facto a través de l'activitat del Consell de la Solidaritat i de totes les entitats que el conformem i perquè potser només calia que quedés reflectit en sessió plenària el nostre suport institucional unànime al respecte. I això és el que celebrem principalment. També perquè, per tal, i com segur que explicaran potser després als membres del govern, perquè Manresa ja és en aquests moments una de les poques ciutats de Catalunya que ja estem exercint el nostre paper de ciutat d'acollida amb refugiats. I en això ho estem fent bé. A més, a la darrera comissió informativa de serveis a les persones
en vam parlar d'aquest tema, en atendre la regidora Santolària les nostres peticions d'informació sobre aquesta qüestió, sobre com estan a Manresa la quarantena de persones acollides a la nostra ciutat des de fa uns mesos. El tema havia estat d'actualitat i la regidora, tot i mantenint la reserva que institucionalment es vol mantenir sobre aquestes persones, recordem-ho, persones que han demanat asil polític amb tot el que això comporta, ens va tranquil·litzar sobre aquest fet, que l'Ajuntament hi està a sobre i que, resta garantit que la qualitat de vida d'aquestes persones actualment acollides a Manresa és l'adient per a la seva situació entre nosaltres. Després de tot això, una molt breu reflexió, poca cosa més, reconèixer que en aquesta qüestió dels refugiats la política mundial no està fent bé els deures, que les institucions mundials no estan fent bé els deures, que Espanya no està fent bé els deures, no està assolint els compromisos internacionals adquirits i que, tot i que és ben poc el que es pot fer des d'una institució municipal com la nostra, no ens hauria de deixar d'incomodar a nosaltres, que en el fons practiquem la política, que en aquesta, com en algunes altres qüestions, sigui la societat de base, la ciutadania, la ciutadania organitzada, la mobilitzada, la que vagi un pas per davant de la política, com en el cas d'una campanya com aquesta. És el mínim que podem fer, donar-hi el suport possible, tot el suport possible, i per això reitero la satisfacció que tots els grups municipals, i el regidor no ha escrit, haguem estat d'acord a signar i, per tant, a votar-la unànimament. Moltes gràcies. A continuació, en nom de l'equip de govern, té la paraula la regidora delegada d'Acció Social i Cooperació, la senyora Àngels Santolària. Gràcies, president. Bona nit a totes i a tots. Bon vespre. Nosaltres celebrem la iniciativa, precisament, de la societat civil, altra vegada, per posar en primer pla el drama de les persones refugiades i la molt deplorable resposta d'Europa en primer lloc i, en el nostre cas, de l'Estat espanyol, que no compleix ni tan sols aquells compromisos que va adquirir el setembre del 2015. Per tant, ha nascut aquesta campanya, és una campanya de la societat civil, sobretot d'artistes, la celebrem. Aquí a Manresa, de fet, hi ha un grup de treball en el que en formem part, un grup de treball que el que pretén és precisament que sigui la societat civil la que organitzi els actes per reclamar tant les signatures del manifest com animar la gent a anar a la manifestació que es produirà el dia 18 a Barcelona. Aquest grup de treball està treballant ràpid i amb molta dedicació per organitzar actes el dia 4 i el dia 5, dissabte i diumenge de febrer. Aquí a Manresa, a les tardes, ja us informarem properament, i animar la ciutadania a que vingui, a que signi el manifest i a que, per altra banda, si poden, vagin a la manifestació. Dius que el que fa casa nostra, casa vostra, és instar a les administracions a que actuem amb tot el convenciment i amb tots els mitjans legalment possibles per fer efectiva l'acollida de refugiats. Com sabeu, Catalunya en aquest sentit no té competència, la competència d'asil és estatal, per tant, qui decideix qui entra i qui es queda és l'Estat espanyol. Però també vull recordar, vull manifestar que estem molt contents i celebrem que Catalunya s'ha compromès encara més, ha creat un programa català de refugis que va ser presentat per la Generalitat aquesta setmana, un programa que constitueix, és la primera vegada que tenim un programa propi i que es fonamenta jurídicament amb l'Estatut d'Autonomia, també amb la llei de serveis socials i amb la llei d'acollida de les persones migrades i retornades a Catalunya. Es farà amb la ciutadania, amb la societat civil i amb els ajuntaments. És un compromís de país democràtic i es fa per cobrir les mancances del programa estatal, totalment insuficient. I és un desplegament del Pla de Protecció Internacional a Catalunya. Suposo que ja n'esteu al corrent, però en tot cas, si no, podem parlar en un altre moment. Hi haurà una figura que és la mentoria i en aquest sentit també animo els manresans i manresanes que, si tenen disponibilitat, es facin mentors per ajudar aquestes refugiades.
Continuem, doncs, amb la màxima implicació, amb l'acollida com a Generalitat i des d'aquest Ajuntament, mentre no materialitzem la República Catalana i, per tant, tinguem la condició d'Estat, si un altre cop fallit, i puguem acollir directament. I només una cosa, i això, perdona, però me n'he donat ara, en la moció es posa que les Germanetes dels Pobres ara és propietat de Tomàs Canet i realment és de l'Orde de Sant Joan de Déu. Tomàs Canet ho gestiona. Per tant, sí que demanaria aquesta esmena in voce perquè quedi degudament reflectit. Moltes gràcies a tots els grups i al regidor no escrit. Gràcies. A continuació té la paraula el president del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Garcés. Gràcies, bona nit de nou. Bé, en primer lloc, contestar a Felip que nosaltres, a diferència del Partit Socialista, estem contents que la societat civil, en aquest cas, no passi per davant del que vosaltres enteneu com a política. No? Vull dir, no crec que si, bueno, pues, si m'he equivocat, després em corregeixes, però el que entès jo era això, no? I que entenc que des de la societat civil també es fa política, potser no es fa política institucional, però també és una altra forma de fer política. No és el primer cop que ho veiem, també ho hem vist amb les mobilitzacions pel dret a decidir, no? per la independència, qui va tirar endavant tot això també va ser la societat des del civil, de la societat civil, agrupada doncs, amb les entitats sobiranistes que totes i totes coneixem i que realment són les que ens han portat i han sigut el motor que ens han portat fins aquí, no? Dit això, des de la CUP ens hem sumat a aquesta moció, tanmateix després de llegir l'explicació de la moció creiem que és important no despolititzar el conflicte polític que engloba la mal anomenada crisi humanitària dels refugiats. És important recordar que no és una crisi humanitària, sinó una situació d'emergència extrema provocada pels estats membres de la Unió Europea, tancant les vies d'arribada i creant l'estancament de més de 60.000 persones a Grècia ara mateix. D'altra banda, segons la Declaració Universal dels Drets Humans, tota persona té dret a demanar asil a un altre país. Per tant, considerem insuficient basar una campanya en el nostre propi desig de voler acollir, obviant que desenes de drets humans estan sent vulnerats, no només a Grècia, sinó arreu del continent europeu, amb persones migrades i en cerca de refugi. És cert que la majoria d'ens locals han penjat banderes a les balconades i han assegurat ser ciutat refugi. Malgrat això, la recent arribada de persones en cerca de refugi ha demostrat que no estaven preparades com hauríem d'haver estat. No hi ha hagut partides pressupostàries que augmentessin els 50 euros al mes que reben per part de l'Estat espanyol. No s'ha generat un teixit social real i organitzat per l'arribada de noves veïnes. I amb això tenim clar que no s'han de donar les culpes a l'Ajuntament i a l'equip de govern, sinó que és cosa de totes i tots. Tampoc hi ha personal format i professional preparat concretament per la situació, ni tan sols traductores d'àrab i kurd localitzades en molts dels municipis. No ens enganyem, la bona intenció del poble català també ha fallat aquesta vegada, o si més no, els punts recollits en la moció no són suficients. Signar manifestos, adherir-se a campanyes i manifestacions, trasllar d'acords, cap dels acords recollits a la moció afecta ni directament ni indirecte a les persones en cerca de refugis tancades a Grècia, ni tan sols els que ja són a casa nostra. Després de la contextualització inicial, se'ns presenten quatre punts que no responen a cap compromís per part de l'Ajuntament. Declarar Manresa com a municipi adherit a la campanya hauria d'implicar alguna cosa més enllà del fet de penjar-nos la medalla, signar un manifest buit i que no empenyi les institucions a res més que signar un paper. D'altra banda, cal continuar remarcant la necessitat d'un espai de desobediència que pugui acollir actuacions individuals i col·lectives que no criminalitzin l'ajuda a qui intenta arribar a Europa. Calen mostres de suport a les que han estat detingudes i seran jutjades per haver desobeït unes fronteres que assassinen. Des dels municipis i des de la Generalitat calen equips d'advocats i experts en drets humans i dret internacional humanitari per fer enviaments oficials a delegacions catalanes com a observadores davant de la constant vulneració d'aquests drets en territori grec. Manresa ja és ciutat acollidora i cal assegurar un compromís real per part dels càrrecs electes com del personal tècnic de l'Ajuntament i serveis socials de cara a la formació necessària per a aquesta acollida. Cal un compromís per conèixer no només l'origen i la situació geopolítica d'aquestes persones, sinó també el context al qual han hagut de sobreviure durant el darrer any, fet que provoca seqüeles psicològicament evidents. També hauria calgut una partida pressupostària a nivell municipal per poder anar més enllà del programa estatal, perquè malgrat la gestió de vengui al Ministeri, cal estar preparats des dels municipis pel dia que aquest perdi les competències a casa nostra. Dit això, creiem que el compromís a Manresa ha d'anar més enllà de l'acollida de refugiades i que s'ha de centrar en el discurs en la diversitat. Tenim clar que són moltes les migrants que ja són a Manresa i que malgrat fer anys que viuen a la nostra ciutat, els seus drets encara avui estan sent vulnerats. Amb tot, la campanya
casa nostra és casa vostra, s'ha construït entorn al discurs de bona fe des d'un punt de vista políticament correcte i alhora imperant, fet que dificulta qualsevol crítica de votar l'argument de com a mínim s'ha fet això. Per tant, amb intenció de continuar portant eines reals d'acollida, tot i considerar-la insuficient, signem aquesta moció, fent també autocrítica i reconeixent que no hem estat a l'alçada a l'hora d'afrontar aquesta situació. Moltes gràcies. Abans de passar de nou la paraula a la regidora Santolària, aclarir que aquesta rectificació que faríem en la proposició substituint Fundació Tomàs Canet per Fundació Sant Joan de Déu seria una rectificació material i no necessita d'una votació ni d'una esmena en botxe, perquè és un tema que, valorat pel secretari, és estrictament de rectificació material. Per tant, repeteixo, només hi haurà una votació i té la paraula la regidora Santolària. Ah, perdó, i el senyor González. Per tant, l'ordre és primer el senyor González i després la senyora Santolària. Disculpin. Jordi, per què firmem la proposició? Si ens has fotut aquí una diatriba, que ara sí que no entenc res, perquè la proposta, si la recordeu, era: presentem-ho si anem tots junts, si participem tots. Si no, no cal presentar-la. Aquesta és una campanya de la societat civil. Si precisament tenia sentit fer-ho si anàvem tots plegats. Llavors, home, firmar, però després arrasar amb l'argumentació, en què no, és que no m'ha semblat, és la meva interpretació, no m'ha semblat coherent. I només aclarir-te, l'explicació era precisament autocrítica, però clar, era una autocrítica d'un nivell inferior. Jo el que dic és que en aquest tema està clar que la política, la mundial, l'estatal, fins i tot la local, no hem estat a l'alçada, i que ens hauria de fer reflexionar que la societat civil, crec, com que mira, aquesta vegada ho tenia escrit, la ciutadania, l'organitzada, la mobilitzada, que com a autocrítica, que vagi un pas per davant de nosaltres, de la política. Però clar, després, jo la pròxima vegada, la propera, home, si ha de ser per això, no la presentem. Vull dir, no cal, però no l'haguéssim presentat, si no era amb el consens de tot. Només volia aclarir això. Gràcies. Gràcies, senyora Santolària. Sí, gràcies, breument també. A veure, només per fer referència al que fa a la formació del personal de l'Ajuntament i recordar també que la gestió, tal com ara mateix ve donada per Madrid, la fa una entitat que es diu Vianova. Ells són els que tenen que tenir els educadors socials, els assistents socials, els advocats, advocats, i de fet ho tenen. Val? El que nosaltres estem recordant és que amb aquest programa de català de refugi, precisament el que es pretén és reforçar, ja que no podem fer res més en aquests moments, només tenim aquesta eina de reforçar l'acollida de refugiats que fa l'estat espanyol. Explicar-los que s'hi podran acollir persones refugiades que hagin acabat el programa estatal sense haver assolit una autonomia personal suficient, i fins i tot, excepcionalment, s'atendrà a persones refugiades que hagin deixat el programa estatal per altres raons justificades. Per tant, el que estem fent és arribar a emparar que aquestes persones que ja estan aquí, que no puguin venir més, però que les que ja estan aquí, doncs tinguin tota la protecció possible. Gràcies. Gràcies al senyor Garcés, també per al·lusions i amb una brevetat que li demano, té la paraula. Sí, però no han de justificar el sou avui, Vull dir, si anem avançant, no s'amoïnin, Facin el que creguin que hagin de fer, però no s'amoïnin per la durada del ple, que no, això no acredita una millor qualitat. Endavant. Gràcies. Bé, Felip, signem la moció perquè ja estem d'acord, però crec que és important fer autocrítica, però és que l'autocrítica també la fem per nosaltres. O sigui, em sembla que ho he remarcat clarament, que no només és una cosa contra aquest equip de govern, sinó una cosa general i que va més enllà de Manresa, entenem, de la comarca, i que va per tot el país, no és una crítica concreta. I això, segon que deies, Àngels, sí que ja en som plenament conscients, que ara mateix, doncs, això, que depèn de Vianova, però que clar, és que en aquesta primera fase, però entenem que no, que hi haurà aquesta segona fase i que finalment, doncs, les refugiades, doncs, seran igual que de catalanes que totes i tots nosaltres, i això que hem necessitat en el terreny constructiu d'això. I ja està, gràcies. Molt bé. Una altra matització?
Jo també en tinc una, perquè gestionarà... Perdó. Aquesta és mateixa moció s'ha debatut en el ple de la Diputació. Sí, si volen, ràpid, per justificar la durada, els hi diré un parell de matisos que també som a temps de fer. Ja endavant, està. Senyora. Que Dianova gestionarà aquestes persones que vinguin, no aquesta primera fase, sinó fins a acabar a l'any i mig, és a dir, fase d'acollida, integració i autonomia. Nosaltres ho reforcem més enllà. Gràcies. Estaríem en disposició de fer la votació. Doncs l'error, en aquest cas la rectificació material, ja estaria inclosa i votaríem estrictament la proposició que presenten els grups del PSC, CDC, RC, CUP, Ciutadans i del regidor no adscrit Miquel Davins d'adhesió a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, que sí que en aquest moment no podia tenir també el suport en el títol del grup de Democràcia Municipal. Anem a aquesta votació 6-4. Vots a favor? Per tant, s'aprova per la unanimitat de tots els regidors presents i que formen el ple. Seguiríem amb els assumptes sobrevinguts, senyor secretari. Assumptes sobrevinguts no es presenten. Passaríem al control de l'equip de govern. Dona compte de les resolucions dictades per l'alcalde i regidors i regidora delegada de l'alcaldia des de l'anterior donació de compte al ple municipal. Dona compte de les actes de la Junta de Govern Local en caràcter reservat, números 57, 58, 60, 1 i 2, que corresponen als dies 13, 20 i 27 de desembre de 2016, 3 i 10 de gener de 2017 i de l'acte de la Junta de Govern Local en caràcter públic, número 53, del dia 15 de novembre de 2016. Dona compte d'escrits que justifiquen recessió de cos adoptats pel ple de l'Ajuntament de Manresa. En principi no hi havia cap petició, per tant, si els hi sembla, anem avançant i arribaríem als plecs preguntes, senyor secretari. Hi ha una pregunta del grup municipal de la CUP. Preguntes del grup municipal de la CUP al ple ordinari del mes de gener de 2017 sobre el procés de redacció del Pla d'Igualtat. En els diferents plens en els que s'ha debatut diverses qüestions sobre el feminisme de forma transversal, és a dir, propostes feministes que s'emplaçava a treballar-les des d'altres sectors que el de la dona en si, com per exemple l'urbanisme feminista o els pressupostos amb perspectiva feminista, se'ns va dir que tot això es treballaria en el Pla d'Igualtat en procés de redacció. A la jornada de treball i participació es va explicar que el Pla d'Igualtat seria transversal i afectaria a totes les regidores de l'Ajuntament. Inclús es va anomenar la manca de perspectiva de gènere que tenia l'esbós del Pla Local d'Habitatge. En aquesta jornada de treball, com a representant política del govern, només hi havia la regidora de la dona. Com preveu el govern municipal incloure la perspectiva de gènere de forma transversal a totes les àrees de l'Ajuntament? Té la paraula la regidora delegada de la dona, la senyora Cristina Cruz. Gràcies, president. Bon vespre a tots i a totes. Recomentar que la jornada que es va fer el 10 de gener no només estava jo com a regidor de govern, sinó que teníem el Pol Huguet, que ens va acompanyar i a més va fer moltes aportacions al Pla d'Igualtat. No? Un breu recordatori. Estem elaborant el Pla d'Igualtat des del mes de maig de l'any passat. Ja podem dir que tenim conclosa la fase de diagnosi, que és justament el que vam explicar l'altre dia a la jornada que vam fer. Era una jornada participativa a la que es va convidar el Consell Municipal de la Dona, a la ciutadania en general i també es va convidar els grups polítics d'aquest consistori. Sap greu que no va poder venir el Ton Sierra perquè estava encara en tràmit, però de totes maneres, si t'interessa, passarem el resum que es va explicar aquell dia. Llavors, en aquesta sessió participativa es va explicar una miqueta el marc conceptual de les polítiques d'igualtat de gènere, es va fer una breu explicació de què era un pla d'igualtat de gènere i llavors amb les línies estratègiques que marca el pla, quines coses tenim bones i quines coses s'han de millorar. Llavors hi va haver una pluja d'idees molt dinàmica i la veritat és que tot i que no hi va venir molta gent, va ser molt participativa i es van poder recollir moltes idees. Una de les preguntes que es va fer va ser quines necessitats creieu que té Manresa en matèria d'igualtat de gènere, quines són les prioritats de treball en polítiques de gènere i quina és la relació d'ajuntaments i entitats i com ho milloraríeu. Ja, és important, era una jornada participativa per la ciutadania i el Consell Municipal. Llavors, la jornada nostra, la política, diguéssim, l'hem fet justament avui, ha sigut la primera, ho fem en dos vegades, aquest dematí ens hem reunit, pràcticament totes les regidors i els regidors que formem part del govern i també part de les tècniques de les nostres àrees, no?
avui la jornada d'avui han explicat exactament el que van explicar l'altre dia, el mateix, han fet un breu repàs del marc conceptual, s'ha fet una presentació del que és un pla d'igualtat i hem començat a fer el que vam fer l'altre dia, de quines coses s'han de millorar per eixos. Justament a la reunió que tenim, que serà el proper 2 de febrer, ja definirem quines accions i àmbits de treball s'han de prioritzar amb les línies estratègiques que hi ha, concretarem accions i ja definirem les estratègies de coordinació i també quines, bueno, el foment de la transversalitat de gènere, que és el que demana la pregunta. Gràcies. Molt bé, doncs si no tenen cap altra intervenció, agraït per la seva col·laboració, bona nit i fins al proper.